Molt bé, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies, Laia, per la presentació i també bueno, doncs, agrair a l'Escola d'Administració Pública doncs, per organitzar aquesta jornada sobre una matèria que realment és de gran interès, no? Tractar el règim jurídic dels diferents ens instrumentals de l'administració local. Bueno, aquesta jornada es porta en causa, com ja sabeu, a un llibre en el que hem participat de forma col·lectiva diferents companys del món local, que és el del règim jurídic, configuració de les entitats instrumentals i cooperació per a la prestació de serveis públics. I bueno, doncs, dintre d'aquest manual en el que es tracten les diferents entitats del sector públic, jo em vaig ocupar d'un capítol, concretament dels Consells Comarcals. En la sessió d'avui intentaré doncs, una mica exposar-vos les conclusions en les que es va arribar després doncs, d'entrar a analitzar de forma més profunda el que és el règim jurídic d'aquestes entitats locals de caràcter singular, sobretot perquè no tenen un caràcter generalitzat per part de les diferents comunitats autònomes. Us explico una mica quin és el contingut que faré de la meva intervenció i a partir d'aquí, doncs, bueno, com us ha comentat la Laia, si hi ha algun dubte o alguna qüestió que es vulgueu plantejar, podeu utilitzar l'aplicatiu aquest de preguntes i respostes i, en tot cas, doncs, deixaré uns minuts al final doncs, per mirar d'atendre i d'obrir una mica de col·loqui sobre les qüestions que aneu plantejant sobre aquesta matèria. La meva exposició tractarà, bueno, jo l'he dividit en tres blocs. Un primer bloc, que és per situar-nos una mica quin és el context del marc jurídic de les comarques, quin és el marc jurídic des del punt de vista constitucional i la diferent doctrina del Tribunal Constitucional que està ja consolidada sobre quin és el paper i el rol que poden tenir les comarques, els consells comarcals. Un segon bloc sobre les comarques en els diferents estatuts d'autonomia. Jo crec que és bo també analitzar no només l'entitat local comarcal en el marc estatutari nostre de Catalunya, sinó també fer una mirada més enllà de Catalunya, a veure altres comunitats autònomes com tenen configurades aquestes entitats locals. I concretament analitzaré de forma molt, tampoc sense aprofundir, perquè entenc que no és l'interès dels assistents, però sí que, bueno, per fer una mica de comparativa, no?, d'altres comunitats autònomes que tenen instituïdes les comarques i a veure com ho tenen organitzat i com ho tenen regulat, quin és el seu marc normatiu. Analitzaré el que és Aragó, Castella i Lleó i la Comunitat Valenciana. I després ja entraríem en el tercer bloc, que és pròpiament l'organització comarcal a Catalunya, quin és el seu règim jurídic, la forma de funcionament de les comarques, el seu àmbit competencial, que jo crec que és l'element més important, no?, junt amb l'aspecte del finançament de les comarques, quin és l'aspecte competencial, quin és l'àmbit competencial de què gaudeixen les comarques, en fi, per poder actuar. I dintre d'aquest bloc també analitzaré, a banda del que són les competències pròpies de les comarques, analitzar també en aquells supòsits en què les comarques, que no són pocs, ens hi trobem bastant sovint, en aquells supòsits en què les comarques actuen per delegació, és a dir, que exerceixen activitats i presten serveis no com a competències pròpies, sinó com a aquelles competències que els hi venen per delegació principalment de la Generalitat i, en alguns casos, també d'ajuntaments. Bé, doncs, seguint una mica aquest esquema que us acabo d'exposar, començo amb el primer bloc, que és el marc jurídic de les comarques. L'àmbit constitucional de les comarques el trobem... bueno, hem de partir, com no pot ser d'altra manera, quan parlem d'entitats locals i d'organització territorial, hem de partir de l'article 137 de la Constitució, que és l'article que serveix de pòrtic del títol 8è de l'organització territorial de l'Estat, no? I que ens estableix doncs, l'organització territorial de l'Estat en municipis, en províncies, en les comunitats autònomes que es constitueixin. Aquesta organització territorial ja veiem que no fa cap referència, és una omissió volguda respecte a una altra organització formada per les comarques. Aquesta referència constitucional l'hem de buscar a l'article 152.3 de la Constitució. Aquest precepte és el que preveu la possibilitat que els estatuts puguin establir circumscripcions territorials pròpies que gaudiran de plena personalitat jurídica mitjançant l'agrupació de municipis limítrofs.
Veiem, per tant, que de la conjunció d'aquests dos articles, del 137 de la Constitució i del 152.3, en podem extraure les següents conclusions o afirmacions, que jo he resumit en tres. La primera d'elles a destacar és que la Constitució no refereix de forma explícita a la comarca. No parla, no li dona cap nomen constitucional al que és la comarca tal com nosaltres la tenim identificada, sinó que utilitza la seva definició, quan utilitza l'expressió de circumscripcions territorials pròpies que gaudeixen de plena personalitat jurídica mitjançant agrupacions de municipis limítrofs. No utilitza el concepte de comarca i, en tot cas, deixa que siguin els respectius estatuts d'autonomia els que atribueixin la denominació que considerin, per raons històriques, més adients per a aquest tipus d'entitat. Si bé és veritat que l'article 152.3, quan es va redactar, estava pensant en les comarques, sense arribar a definir-les. La segona conseqüència d'aquesta conjunció dels articles 137 i 152 de la Constitució és que l'establiment d'aquestes circumscripcions territorials, en aquest cas, en el cas nostre, serien les comarques, requereix l'existència d'un estatut d'autonomia, perquè el mateix article diu explícitament que els estatuts poden establir circumscripcions territorials pròpies. Per tant, hi ha una reserva estatutària de que aquestes circumscripcions territorials, aquestes comarques, han de venir prèviament definides, recollides o previstes en els respectius estatuts d'autonomia. Una conseqüència d'això, del fet de que aquestes circumscripcions territorials, les comarques, hagin de venir regulades inicialment o previstes en els estatuts d'autonomia, té un efecte que avui en dia ja és menor, però que en el moment del constituent també té la seva importància. Per què ho dic? Perquè quan es regula el poder constituent, quan redacta la Constitució, hem de recordar que no partia de la idea de que tot el territori espanyol s'organitzés en comunitats autònomes. Estava pensant principalment en els territoris històrics, en aquelles comunitats, territoris històrics, que tradicionalment, històricament, havien gaudit d'un cert marc d'autonomia. D'aquí que, quan el 152.3 parla dels estatuts, poden establir circumscripcions territorials pròpies, està fent una reserva estatutària per a aquest tipus d'organització i l'està referint estrictament a aquells territoris que s'hagin constituït en comunitats autònomes. En conseqüència, davant la hipòtesi que podria haver passat, si bé no va ser així, de que hi haguessin alguns territoris que no s'acabessin constituint en comunitats autònomes, aquests territoris no podrien disposar d'aquestes circumscripcions territorials pròpies. La tercera conseqüència d'aquest marc constitucional, i aquesta no és menor, és que la comarca no gaudeix de garantia constitucional. Aquest element és el gran diferenciador respecte a les altres entitats locals, concretament els municipis i les províncies. Això ja ho anirem exposant-ho inclús en doctrina constitucional ja consolidada, en la que precisament insisteix i deixa ben clar que les comarques no estan garantides d'aquest principi de garantia institucional de la Constitució, sinó que és, en tot cas, els respectius estatuts d'autonomia els que les han de regular, els que les han de preveure, i hi ha aquest marc, diguem, d'oportunitat o de necessitat de les diferents comunitats autònomes d'instaurar aquest tipus d'entitats territorials, les comarques, o de no preveure-les. El marc jurídic, a banda de la Constitució, de les comarques, l'hem de buscar en la Llei de Bases de Règim Local. Concretament és l'article 3, que és el que ens defineix el que són les entitats locals. I parteix del municipi, província i les illes, que són, diguem, les tradicionals, les que s'estructura tot el territori. I després, en el seu apartat segon, també reconeix la possibilitat d'altres entitats locals, i aquí sí que ja trobem a les comarques. És on preveu explícitament, com a condició d'entitat local, les comarques o altres entitats que agrupin diversos municipis, diu aquest apartat, instituïdes per les comunitats autònomes, d'acord amb la Llei de Bases, i els corresponents estatuts d'autonomia. Veiem, per tant, com, en coherència amb el que preveu l'article 152 de la Constitució, la Llei de Bases preveu la possibilitat de que existeixin comarques, però amb el benentès que vinguin instituïdes per als respectius estatuts d'autonomia i que seran aquests els que establiran el seu règim bàsic. També hi ha altres entitats locals, les que recull l'article 3, apartat 2, a banda de les comarques, que són les mancomunitats i les àrees metropolitanes. Bueno, no hem d'oblidar que en aquest article 3, fins al 2013, en la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, hi havia les entitats municipals descentralitzades, les EMDs,
que amb la reforma que es va introduir amb l'Arsal van desaparèixer aquest tipus d'entitats com a caràcter d'entitat local. Si bé per les disposicions transitòries es van mantenir el caràcter d'entitat local d'aquelles IMDs que ja existien abans de l'entrada en vigor de l'Arsal. Simplement és un apunt. El segon article que també hem de tenir en compte a l'hora d'analitzar el règim jurídic de les comarques el trobem en l'article 42 de la Llei de Bases de Règim Local. És aquest article que ens preveu, i ja de forma explícita, diu que són les comunitats autònomes les que, d'acord amb els seus estatuts, poden crear en el seu territori comarques o altres entitats que agrupin diversos municipis. Estableix una característica o un requisit que han de concórrer perquè es puguin crear comarques, i és que les característiques han de tenir interessos comuns que requereixin d'una gestió pròpia o demanin la prestació de serveis d'aquest àmbit. Per tant, veiem que la creació de comarques ha de passar per la concurrència d'aquesta necessitat. Aquest tema no és menor, sobretot en aquelles comunitats autònomes en què es volen instaurar de nou comarques i quan no hi ha, diguem, la conformitat o hi ha alguna discrepància per part d'alguns municipis en formar part d'alguna comarca o d'una altra. Aquí sí que es poden oposar precisament aquesta manca d'aquest pressupòsit, d'aquests requisits per poder-se constituir o poder formar part d'una comarca. De fet, el mateix article 42 de la Llei de Bases diu explícitament que no es podran crear les comarques quan s'hi oposin expressament dues cinquenes parts dels municipis que s'hi han d'agrupar. Per tant, exigeix que hi hagi un consens, hi hagi una conformitat per part dels diferents municipis, un consens majoritari per part dels diferents municipis que finalment s'han de constituir o han de formar part d'una comarca. I l'apartat tercer de l'article 42 de la Llei de Bases de Règim Local també és important perquè aquest apartat el que estableix és que les lleis de les comunitats autònomes són les que han de determinar l'àmbit territorial de les comarques, per tant, la delimitació territorial ve fixat per una llei autonòmica, ha de fixar també la composició, funcionament dels òrgans de govern i les competències i recursos econòmics que se'ls assignin. Per tant, la creació, la constitució de comarques per part de les diferents comunitats autònomes han de preveure, quan es constitueixin com a entitat local, no només del seu àmbit territorial, la seva delimitació territorial i la seva composició, sinó que també han d'establir quin és el seu règim, quin és el seu funcionament, quins són els seus òrgans, quin és el seu àmbit competencial i, no menys important, quin és el seu finançament. Dic no menys important perquè si no hi ha un finançament suficient per part de les entitats, l'acompliment dels seus objectius moltes vegades es veu amb grans dificultats. Finalment, l'apartat 4 d'aquest article 42 és el que estableix que la creació de les comarques no pot suposar la pèrdua pels municipis de la competència per prestar els serveis que preveu l'article 26. Això també és un aspecte que ve consolidat per diferent doctrina del Constitucional que ara, tot seguit, passaré a comentar algun dels pronunciaments més destacables del Tribunal Constitucional en matèria de creació de comarques i de quin és el seu àmbit i quin és el seu, sobretot, àmbit d'autonomia i de gestió. D'una banda, hem de destacar la sentència del Tribunal Constitucional, la 105/2019. En aquesta sentència, el que estableix el Tribunal Constitucional és que ve a dir que les agrupacions, la creació d'agrupacions municipals per part de la comunitat autònoma, a raó de la incidència que tenen l'autonomia local, només pot adoptar-se quan es donin certs requisits, que són els que preveu l'article 42 i 43, bàsicament els que acabo de comentar, i que es concreten en l'existència d'interessos comuns entre els diferents municipis i que facin necessària la planificació conjunta i la coordinació de determinats serveis i obres. Per tant, la creació o l'alteració d'una comarca, de la delimitació d'un terme municipal del territori d'una comarca, ha de passar sempre, tant la llei que la creï com que sigui objecte de la modificació de la limitació territorial, ha de passar sempre per la justificació d'aquests requisits. És a dir, que es tracti d'uns interessos comuns per part dels diferents municipis que integren aquella comarca i que fan necessària aquella organització per una millor planificació conjunta i per una coordinació dels serveis i obres d'aquells municipis. A partir d'aquí, fora d'aquests requisits que us he comentat de l'article 42, l'article 43 de la Llei de Bases de Règim Local, les diferents comunitats autònomes són totalment lliures per adoptar la decisió de crear diferents comarques, d'agrupar-les i per modificar-les o inclús per arribar a suprimir-les. En aquest sentit, hi ha una sentència del Constitucional, també que és rellevant, concretament la 168 del 2016, que és en el seu fonament jurídic quart,
en el que s'estableix que la legislació de les comunitats autònomes són les que estableixen una regulació completa de la comarca. En aquesta sentència, el Tribunal Constitucional reconeix que la competència estatutària de les comunitats autònomes és molt àmplia. És a dir, que diu literalment en aquesta sentència el Tribunal Constitucional que les entidades locales no necessàries o contingentes, en general, y las de segundo grado, como son las comarcas en particular, están dotadas de un fuerte grado de interiorización autonómica, sin que les alcance directamente la garantía constitucional de la autonomía municipal, provincial o insular. Entran en cuanto a su propia existencia en el ámbito de disponibilidad de las comunidades autónomas que dispongan de las correspondientes competencias. En aquest sentit, després de la sentència que us he comentat, la 668-2016, i també la sentència constitucional, la 41-2016, en el seu fonament jurídic 5è. Diu en aquesta mateixa sentència que queda excluïda la possibilitat de que l'Estat creï les comarques o mantingui la seva existència per decisió pròpia. Veiem, per tant, com la decisió de crear, suprimir o alterar l'àmbit de les comarques és exclusiva de les respectives comunitats autònomes. La sentència constitucional de 179-85 és la que estableix que és competència autonòmica, no exclou la competència estatal per dictar normes bàsiques sobre la matèria, però sí la possibilitat de que l'Estat creï o mantingui en existència, per decisió pròpia, unes entitats locals de segon grau que, com a tals, només els òrgans de les corresponents comunitats autònomes, aquí s'està referint a Catalunya i al País Basc, són les competents per crear o suprimir. Per tant, com a doctrina constitucional sobre el marc de les comarques, podem extreure les següents afirmacions. La primera d'elles és que el Tribunal Constitucional considera la comarca com una entitat local no necessària o contingent. És una entitat local de segon grau. D'acord? Vol dir que no és necessària l'existència de les comarques en tot el territori espanyol, només en aquelles comunitats autònomes que expressament així ho hagin previst en els seus estatuts d'autonomia. Una altra conseqüència, una altra afirmació que es pot extreure d'aquesta doctrina constitucional és que la seva existència, l'existència de les comarques i del seu contingut, i quan dic contingut m'estic referint a l'organització, a les competències, al finançament, ve fixat per la legislació autonòmica. Una quarta afirmació és que no se'l reconeix a les comarques directament la garantia constitucional d'autonomia municipal ni provincial. Què vol dir això? Com que no tenen aquesta garantia constitucional, la comunitat autònoma els pot suprimir o pot alterar-les. Sempre, això sí, que es concorren les condicions, els requisits que preveu l'article 42 de la Llei de Bases de Règim Local. Però, en tot cas, la decisió de que existeixin o no existeixin comarques en l'àmbit territorial depèn exclusivament de la respectiva comunitat autònoma. Per tant, la creació o supressió correspon a les comunitats autònomes i en cap cas correspon a l'Estat. El marc legislatiu de l'Estat queda reduït estrictament a el que és la legislació bàsica, que no és poca cosa. La legislació bàsica, pel que fa a la seva Constitució, ho trobem a la Llei de Bases de Règim Local i a la resta de matèries que són de competència exclusiva de l'Estat, que òbviament també les comarques, els consells comarcals, es veuran subjectes a la legislació bàsica estatal. Veiem, per tant, com dintre del règim constitucional de les comarques es constitueixen com unes entitats que són de segon nivell, per tant, que dependran de les respectius estatuts d'autonomia, la seva existència o no existència, i a més, que no tenen garantida la seva existència per la Constitució. En tot cas, la seva existència està garantida en els respectius estatuts d'autonomia, en tant en quant així s'hagi previst. Per tant, aquí serà important analitzar els diferents estatuts d'autonomia, com configuren, com han previst l'existència d'aquestes entitats locals, de les comarques. Hem de partir de la idea doncs, que la naturalesa jurídica de les comarques la trobem a la Llei de Bases de Règim Local i, especialment, a la legislació de règim local pròpia de les diferents comunitats autònomes. És aquesta legislació de les comunitats autònomes les que configuraran l'àmbit, l'abast, la competència, la seva organització i el finançament de les comunitats de les comarques. La realitat és que, si fem una lectura, un anàlisi estrictament de l'àmbit local dels diferents estatuts d'autonomia, veiem com pràcticament tots els estatuts d'autonomia incorporen la comarca com a entitat local. Incorporen la comarca com a entitat local, però no la incorporen tots ells com una entitat de caràcter necessari, sinó que la immensa majoria preveuen la possibilitat de que existeixin comarques i
traslladen aquest el desenvolupament, l'existència de les comarques, a l'aprovació de lleis per part dels respectius parlaments. Per tant, ens trobem que moltes comunitats autònomes certament tenen la previsió de que es puguin organitzar, es puguin constituir comarques, però en la pràctica no existeix aquest desenvolupament normatiu, autonòmic, de creació, constitució i, en definitiva, d'instaurar un règim jurídic propi de les comarques. Per tant, tenim una organització comarcal prevista en un estatut, però no desenvolupada. Realment, les comunitats autònomes que actualment tenen comarques no només reconegudes en els seus respectius estatuts d'autonomia, sinó també desenvolupat el seu marc normatiu, ho trobem principalment a Catalunya i Aragó. Bàsicament són aquestes dues les úniques comunitats autònomes que tenen instaurades de forma real i efectiva una organització comarcal com a entitat local. Diferents estatuts d'autonomia i podem distingir diferents models d'organitzacions comarcals. Bàsicament hi ha aquells que configuren les comarques com una administració perifèrica de la pròpia comunitat, i això ho trobem en algunes comunitats autònomes en què no hi ha hagut aquest desenvolupament, però que en la pràctica sí que hi ha una organització territorial en comarques, però que de facto només funcionen com una administració perifèrica de la comunitat autònoma. Això ho trobem, per exemple, en el cas de la Comunitat Valenciana. I d'un altre nivell d'organització comarcal estatutari és aquell que reconeix la comarca pròpiament com una entitat local, i dintre d'aquests que ho reconeixen com a entitat local hi ha aquells en què implanta directament la comarca en el mateix estatut d'autonomia, seria el cas de Catalunya, i d'aquelles altres que ho posposen a un desenvolupament normatiu, com el que passa amb moltes altres comunitats autònomes. Seria el cas d'Aragó, en el que ho preveu d'aquesta manera, o el cas de Castilla i Lleó. Respecte al marc estatutari de les comarques, podem destacar la següent doctrina del Tribunal Constitucional. Us cito la sentència del Tribunal Constitucional, la 214/1989, concretament el fonament jurídic 13, que és el que estableix que la creació de les comarques puede repercutir en las competencias de los municipios agrupados en las mismas, pero tal hecho no puede en ningún caso desembocar en una abolición por desapoderamiento total de la autonomía municipal constitucionalmente garantizada. Bueno, aquesta sentència, la 214/89, aquesta sentència porta a causa a un recurs que es va interposar en contra de una voluntat que hi havia de buidar, en el cas de Catalunya, de les províncies, del seu àmbit competencial. I, de fet, la voluntat que hi havia inicial era precisament de fer un buidament de les diputacions, de les seves competències i, en certa manera, atribuir-lo o reforçar a les comarques amb aquestes competències. El que diu el Tribunal Constitucional aplica la garantia institucional constitucional de l'autonomia local i l'aplica tant als municipis com a les comarques, als municipis com a les províncies. I estableix, per tant, en aquesta sentència que la configuració constitucional de la comarca com una agrupació de municipis impedeix la materialització del municipi-comarca. De manera que, per molt profundes, diu la sentència, que puguin imaginar-se aquestes alteracions municipals, no pot lligar-se a una situació de que existeixin municipis-comarques. És a dir, en definitiva, de buidar absolutament els municipis del seu àmbit competencial per acabar-los transferint a una nova entitat local d'àmbit supramunicipal com poden ser les comarques. Aquesta és la doctrina que estableix el Tribunal Constitucional. Per tant, què vol dir això? Que la creació de comarques per part dels respectius estatuts d'autonomia i, en el seu cas, el posterior desenvolupament per part de les diferents lleis dels parlaments, el que no pot fer en cap cas és buidar aquest nucli bàsic de competència municipal i aquest nucli bàsic de competència de les diferents diputacions. Això, en la pràctica, el que fa és que, en ocasions, les comarques tenen atribuïdes competències, però amb una configuració no explícita, sinó que ho veurem després en el següent bloc, sinó que s'haurà d'anar buscant el seu àmbit competencial en les diferents lleis sectorials. I veurem com en moltes ocasions l'àmbit competencial de què gaudeixen les comarques és un àmbit competencial més de complementar i de complement i d'assistència, sobretot d'aquells municipis amb menys recursos o amb menys població.
En el cas de Catalunya, sí que tenim, Catalunya és, diguem, l'exemple del marc d'entitat local comarcal, bàsicament per raons històriques. De fet, ja en l'Estatut d'Autonomia de l'any 79 ja es va implantar la comarca com una entitat local en què s'organitzava territorialment Catalunya i posteriorment va ser la Comunitat d'Aragó. Concretament, ho analitzarem després en l'article 5 de l'Estatut d'Autonomia d'Aragó, que és el que estructura la seva organització territorial en municipis o províncies i en les comarques que es constitueixin en desenvolupament de la llei de comarcalització. També podem destacar, dintre de la creació de comunitats autònomes de comarques, la comunitat de Castella i Lleó. Aquí hem de destacar una singularitat, que és la comarca del Bierzo, que per raons històriques, dintre de la comunitat de Castella i Lleó, és l'única comarca que està reconeguda i desenvolupada mitjançant una llei autonòmica. De fet, en la pràctica, si entrem a fer una cerca pel que fa al registre d'entitats locals que porta el Ministeri, veurem com en l'epígraf de comarques les úniques comunitats autònomes que apareixen com amb aquest tipus d'entitat local són Aragó, Castella i Lleó, Catalunya i el País Basc. Per tant, la resta de comunitats autònomes, el que us comentava anteriorment, si bé les tenen instaurades, les tenen reconegudes com una possibilitat en els respectius estatuts d'autonomia, en la pràctica aquesta previsió no ha vingut a desenvolupar-se. I, per tant, no existeixen comarques enteses com a comarques com a entitats locals amb un règim jurídic i amb un àmbit competencial i d'activitat propi, sinó que en moltes ocasions existeixen comarques, però és com una demarcació territorial per a desenvolupar de forma perifèrica les competències de les comunitats autònomes. Passo a continuació a fer una breu referència perquè veieu una mica com s'organitzen altres comunitats autònomes que tenen instaurades com a entitat local les comarques. Concretament, en el cas d'Aragó, us comentava anteriorment, l'article 5 de l'Estatut de l'Autonomia és el que preveu l'estructura territorial a municipis, en províncies i en comarques. Preveu, això sí, aquest Estatut d'Autonomia que siguin les respectives llei de comarcalització la que desenvolupi i la que instauri aquest tipus d'entitat local. En la llei 799 d'Administració Local d'Aragó atribueix a les comarques la condició d'entitat local. I, finalment, tenim el decret legislatiu l'1/2006 del 27 de desembre del Govern d'Aragó, que és el que aprova el text refós de la llei de comarcalització d'Aragó. En aquesta llei s'estableixen les normes generals en les que s'ajusta l'organització comarcal d'Aragó. D'aquesta llei, la veritat és que és una llei francament molt completa, en la que estableix un sistema organitzatiu de les comarques Aragó molt similar, per no dir pràcticament idèntic, pel que fa a l'organització dels municipis, la que preveu la llei de bases de règim local. I el que sí que jo destacaria d'aquesta llei del govern d'Aragó, de la seva comarcalització, és que conté, en el seu article, l'article 9 de la llei, conté un detall molt ben definit de quines són les competències que gaudeixen les comarques. Ho dic això perquè en el text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya sí que jo almenys trobo a faltar un article en el que es delimiti de forma clara quin és l'àmbit competencial que tenen les comarques. Hem de fer una anàlisi i una recerca de les diferents lleis sectorials per anar identificant aquells àmbits competencials que gaudeixen les comarques de Catalunya. En el cas d'Aragó, això ho tenen molt ben definit a l'article 9 i on se li atribueixen realment un marc competencial molt ampli. Competències en matèria d'ordenació del territori, d'urbanisme, de transport, de protecció del medi ambient, en matèria de tractament de residus i de recollida, de sanitat, de salubritat pública, d'acció social, d'agricultura, de cultura, de patrimoni, d'artesania, promoció del turisme, joventut, esport, en fi. Hi ha un total de 19 matèries respecte de les quals, de forma explícita, la mateixa llei de comarcalització d'Aragó i els atribueix la seva competència pròpia. També és important d'aquesta llei el fet de que té un títol explícitament dedicat pel que fa al finançament de les comarques i que els atribueix un finançament mínim, un import mínim, que tenen reconegudes les diferents comarques d'Aragó. Jo la veritat és que la pràctica desconec. La veritat és que sobre el paper, la llei 799, perdó, la llei 2006
del govern d'Aragó, el de comarcalització, sobre el paper, és una llei que, sota el meu punt de vista, està molt ben articulada i és molt completa, tant per la seva regulació, tant pel que fa a la regulació dels òrgans de govern de les diferents comarques, com pel que fa al seu àmbit competencial, com pel que fa al seu àmbit de finançament de les comarques Aragó. Està molt ben definit, està molt ben detallat. Sobre paper, la veritat és que, bueno, la música sona bé. El que ja no puc treure la conclusió, perquè ho desconec, és a la pràctica, realment, quin és, com funcionen les comarques a l'Aragó. És a dir, si realment presten uns serveis amb la màxima eficiència, eficàcia, si estan ben dotades econòmicament i si són realment, diguem, una entitat local que realment funcioni i que complementi els serveis municipals. Això ho desconec, però certament des del punt de vista estrictament normatiu de creació de les comarques i del seu règim jurídic, la veritat és que el text refós 1/2006 és un text refós molt complet. En el cas de Castella i Lleó, bé, doncs en el cas del Castella i Lleó, l'Estatut d'Autonomia, que va aprovar per llei orgànica del 2007, sí que estableix que Castella i Lleó s'organitza territorialment en municipis i províncies i fa referència també a les altres entitats locals que amb aquest caràcter puguin crear-se d'acord amb la llei. Per tant, l'Estatut d'Autonomia de Castella i Lleó es remet a la creació o la constitució de cadascuna de les comarques mitjançant una llei de les Corts. A més, aquesta llei de les Corts sí que s'exigeix que, en tot cas, hi hagi acord per part dels ajuntaments afectats. Per tant, en el cas de Castella i Lleó, no es configura la comarca com una entitat local territorial de caràcter bàsic, sinó com faculta, habilita a les Corts de Castella i Lleó perquè puguin crear i instituir aquestes comarques, no necessàriament per a tot el territori. Bueno, la realitat d'avui en dia és que a Castella i Lleó només existeix una sola comarca, que és la que us comentava anteriorment, que és la comarca del Bierzo, que es troba regulada a la llei de l'any 91, que és la que va crear la comarca del Bierzo i que posteriorment es va modificar amb la llei 17/2010. Bueno, de la comarca del Bierzo s'ha de destacar que, bueno, crida l'atenció, en primer lloc, en el fet de que en tot el territori de la comunitat autònoma només existeixi aquesta comarca, però bueno, la raó de ser l'hem de buscar per motius de caràcter històric. D'acord? La comarca del Bierzo, històricament, va ser un territori que va gaudir d'una sèrie de privilegis reials i que han gaudit inclús gairebé fins a la creació de les comarques, de les províncies, el 1833, va gaudir d'un règim d'autonomia administrativa i de gestió pròpia. D'aquí que s'hagi mantingut aquesta comarca, aquesta naturalesa, dintre dels seus propis estatuts i, posteriorment, mitjançant el desenvolupament normatiu amb la legislació pròpia de les Corts de Castella i Lleó. Una tercera comunitat autònoma que també té reconeguts els seus estatuts d'autonomia les comarques és la Comunitat Valenciana. Aquí tenim l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, que l'article 65 és la que estableix que la llei de les Corts, en el marc de la legislació de l'Estat, que haurà de ser aprovat per majoria de 2/3, pot determinar la divisió comarcal després de ser consultades les entitats locals afectades. Per tant, veiem com també preveu la possibilitat de que existeixin comarques, però amb un desenvolupament per part de normativa de les Corts Valencianes, d'una banda, i en segon lloc també exigeix que hi hagi un consens, no? Fa referència després de que hagin estat consultades les entitats locals afectades, no? Per tant, aquí hi ha una voluntat de que hi hagi una participació i un consens per part dels diferents municipis afectats. Les comarques es configuren, en el cas de la Comunitat Valenciana, com una circumscripció administrativa de la Generalitat i com una entitat local, que ve determinada per l'agrupació de municipis i per la prestació de serveis i gestió d'assumptes comuns. Hem de tenir en compte que la llei de règim local valenciana de la Comunitat Valenciana, la llei 8/2010, de 23 de juny, estableix que la Comunitat Valenciana s'organitza en municipis, en comarques i en províncies i que correspon a les Corts mitjançant la llei aprovada per majoria de 2/3 parts, per tant ja s'exigeix un reforç per part de les Corts a l'hora de determinar aquesta divisió comarcal. La realitat d'avui en dia en la Comunitat Valenciana quina és? Doncs la realitat actual és que no existeixen una divisió comarcal que atribueixi a la comarca el caràcter d'entitat local. Per tant, sí que és cert que hi ha una divisió comarcal en la Comunitat Valenciana, però aquesta divisió comarcal no té el caràcter d'entitat local.
perquè no existeix aquesta normativa, aquesta llei aprovada per les Corts Valencianes que les hagi instaurat com a tals. Sí que tenim la llei 21-2018, de 16 d'octubre, de les mancomunitats de la Comunitat Valenciana. I en aquesta llei, que va ser objecte d'un recurs davant del Tribunal Constitucional i que es va desestimar, sí que destaca la possibilitat o preveu la possibilitat de mancomunitats d'àmbit comarcal. És a dir, preveu la possibilitat de que es puguin crear mancomunitats, si bé aquestes mancomunitats és una entitat local de creació directament per part dels municipis, i que aquestes mancomunitats tinguin un àmbit territorial coincident amb la delimitació comarcal que té la Comunitat Valenciana, però insisteixo que és una delimitació territorial en comarques estrictament com a circumscripció de la comunitat autònoma, circumscripció administrativa de la Generalitat. D'acord? Bé, el següent estat d'autonomia que preveu la possibilitat d'una organització comarcal és el nostre cas, és el cas de Catalunya. En aquí sí que hem de tenir en compte que ja des de l'any 79, l'Estatut d'Autonomia de l'any 79, és el que va institucionalitzar la comarca com un element estructural de l'organització territorial de Catalunya. De fet, si la mateixa llei de bases de règim local en la seva disposició addicional quarta ja preveia específicament que a Catalunya, tenint en compte els seus antecedents històrics i la seva pròpia previsió que venia recollit a l'Estatut d'Autonomia, preveia la possibilitat de que el Parlament de Catalunya pogués posar en marxa un procés generalitzat de comarcalització. De fet, sí que és veritat que en el cas de Catalunya hi ha un cert arrelament, per raons històriques, d'una organització comarcal. És un arrelament que té uns orígens històrics, però, sota el meu punt de vista, històricament tampoc hi ha hagut una consolidació clara de l'organització comarcal en el territori de Catalunya. Aquesta és la realitat. Però sí que és veritat que tant el Constituent, quan en el seu article 152 preveu la possibilitat d'aquestes demarcacions territorials que englobi els municipis limítrofs, estava pensant principalment en l'organització comarcal i principalment en el cas de Catalunya i en el cas del País Basc, sense perjudici que després s'ha extès a totes les comunitats autònomes. Què és el que trobem en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Doncs l'article 83. L'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006 sí que introdueix alguns matisos que interessa destacar. D'una banda, l'article 83 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que és el relatiu a l'organització del govern local a Catalunya, només menciona els municipis i les vegueries com organitzacions territorials bàsiques. Per tant, veiem com aquest article, de forma volguda, de forma voluntària, com no podia ser d'altra manera, exclou dintre d'aquesta organització territorial bàsica a les comarques. Inclou únicament municipis i vegueries. Per contra, l'article 92 de l'Estatut d'Autonomia sí que preveu les comarques i les configura com una entitat local, amb una personalitat jurídica pròpia, diu, formada per municipis per la gestió de competències i serveis locals. Per tant, veiem com d'una banda l'article 83 de l'Estatut d'Autonomia omet a les comarques dintre de l'organització del govern local de Catalunya com una organització territorial bàsica i l'article 92 de l'Estatut d'Autonomia preveu la comarca com a entitat local. La raó de ser d'això és que la voluntat inicial del poder estatutari de la redacció de l'Estatut d'Autonomia era, prèviament, que les vegueries agafessin un protagonisme com una entitat local i que d'alguna manera acabessin absorbint les comarques i que quedessin unes comarques com una organització més de segon nivell per la prestació d'obres i de serveis per als municipis més petits, però que realment l'entitat que agafés més protagonisme i més força en la prestació de serveis en l'àmbit local fossin les vegueries. Bueno, la realitat, com s'exposarà en la següent sessió, és que les vegueries doncs, no s'han consolidat per raó de les sentències del Tribunal Constitucional i, per tant, es manté l'organització territorial que tenim actualment en comarques tal com la venia recollida en l'Estatut de l'any 79. De fet, la divisió comarcal que tenim actualment parteix, té el seu origen en la llei del Parlament de Catalunya, concretament la 22/87, que és la que va establir la divisió de l'organització comarcal i l'elecció dels consells comarcals i que va fixar aleshores un total de 38 comarques. Aquesta divisió comarcal
del territori de Catalunya en 38 comarques es va veure ampliat posteriorment amb la llei 5/88 amb tres noves comarques, que van ser les del Pla d'Urgell, el Pla de l'Estany i l'Alta Ribagorça. I l'última modificació comarcal es va produir l'any 2015, concretament en la llei 4/2015, amb la creació de la comarca del Moianès. Per tant, actualment tenim un total de 42 comarques. Si bé ja hem de destacar amb la llei 1/2019, de 15 de febrer, en la que es va suprimir el Consell Comarcal del Barcelonès. Es manté la comarca com a divisió territorial estrictament, però no com a entitat local, no com a organització comarcal amb caràcter de, amb un àmbit competencial propi. Per tant, la comarca del Barcelonès va ser suprimida a partir amb la llei 1/2019. A continuació passaré a exposar ja en aquest mateix bloc el que és pròpiament el règim tal com trobem regulat l'organització comarcal i el règim comarcal en el Decret Legislatiu 4/2003 de 4 de novembre, que és el que aprova el text refós de la llei de l'organització comarcal de Catalunya. Com hem vist anteriorment, i d'acord amb la doctrina de la Constitucional i el que estableix la llei de bases de règim local, les comarques no tenen la consideració d'entitat local de caràcter bàsic, sinó que és una entitat local de segon nivell, que és de segon grau, com ha reconegut el Tribunal Constitucional, que la seva existència depèn exclusivament de la seva previsió en els respectius estatuts d'autonomia. Com hem vist, són pocs els estatuts d'autonomia que han instaurat la comarca com una entitat local i són menys encara els que han desenvolupat aquesta entitat local comarcal mitjançant les legislacions dels respectius parlaments. Bàsicament, com us deia anteriorment, són Castilla y León, la comarca del Bierzo, Aragó i Catalunya i País Basc. I hem de destacar, per tant, que el règim jurídic, l'àmbit de funcionament, d'organització, l'àmbit de competències i el finançament de les comarques ve exclusivament establert per la respectiva legislació autonòmica. En el nostre cas, pel Decret Legislatiu 4/2003. Aquí, la veritat és que bueno, hi ha la llei, el Decret Legislatiu 4/2003, a diferència del que succeeix amb la llei de la comarcalització d'Aragó, en la que, com comentava anteriorment, sí que regula o estableix una organització molt similar, gairebé idèntica a l'organització que preveu la llei de bases de règim local per als municipis, en el Decret Legislatiu 4/2003 això no succeeix. Hi ha algunes modificacions, alguns matisos que no són menors i que realment quan un passa de portar la secretaria i el funcionament d'un municipi i te'n vas a un consell comarcal, bé, doncs has de tenir en compte que hi ha determinats matisos que no són menors tant pel que fa al règim de funcionament, òrgans, com l'àmbit competencial i material. Que s'han de tenir en compte per no, en fi, per no arribar a confusions respecte a competències d'uns òrgans respecte dels altres. Pel que fa a l'organització de les comarques, d'acord amb el text refós de la llei d'organització comarcal, l'article 12 és el que s'estableix els òrgans dels consells comarcals, que són el ple, presidència, vicepresidència, consell d'alcaldes i la comissió especial de comptes. Bueno, aquí ja veiem que té una organització del Consell Comarcal que difereix respecte a la tradicional dels municipis, bàsicament per l'existència de vicepresidents, vicepresidències, que no existeix en el cas dels municipis. Els municipis hi ha els tinents d'alcalde o, en el seu cas, alcaldes accidentals, però no trobem la figura dels vicepresidents. També trobem un altre òrgan que no existeix per la seva pròpia lògica en els municipis, que són els consells d'alcaldes, que sí que existeixen en els consells comarcals, i en el cas de les comissions especials de comptes, aquests sí que existeixen en totes les entitats locals. Pel que fa als consells d'alcaldes, per exemple, és un òrgan del Consell Comarcal i és un òrgan molt, molt propi de el text refós de la llei d'organització comarcal, en el sentit que no existeixen en les altres lleis de desenvolupament comarcal d'altres comunitats autònomes. També hi ha una figura que recull i que ho comentaré posteriorment a la llei d'organització comarcal, que és la figura del gerent, de la gerència. Aquesta figura del gerent tampoc existeix en la llei de comarcalització d'Aragó. Bueno, és una figura pròpia que analitzaré posteriorment quin és el seu
sota el meu punt de vista, el règim jurídic a què s'ha de sotmetre o que s'hauria de subjectar la figura de la gerència. També preveu la possibilitat, l'article 12, que el Consell Comarcal pugui complementar aquesta organització mitjançant l'acord del ple o mitjançant el reglament orgànic comarcal. Pel que fa a la presidència, aquí sí que trobem la presidència del Consell Comarcal unes grans diferències pel que fa, sobretot, al seu àmbit d'atribucions i competencial respecte a el que és el president, o l'alcalde d'un municipi. Per què? Perquè la presidència del Consell Comarcal realment té un àmbit competencial que li atribueix la llei d'organització comarcal, sota el meu punt de vista, força reduït, si el comparem amb l'àmbit competencial que té un alcalde. Bàsicament, les atribucions competencials que li reconeix l'article 12 de la llei de l'organització comarcal són les de representar el Consell Comarcal, convocar les sessions del ple, supervisar obres comarcals i serveis d'administració de la comarca, exercir la direcció superior del personal, exercir accions judicials i administratives en cas d'urgència i ordenar la publicació dels acords del Consell Comarcal. També preveu l'apartatge d'aquest article 13 la possibilitat de contractar obres i gestió de serveis públics. Aquí hem d'entendre que aquest apartatge està desplaçat per la disposició addicional de llei de contractes del sector públic, perquè en aquesta disposició addicional sí que fa un repartiment de competències, tant pel que fa a les competències a alienació i adquisició de patrimoni, com pel que fa en matèria de contractació administrativa, com pel que fa a concessions demanials. Per tant, l'apartatge de l'article 13 s'entén desplaçat per la disposició addicional de la llei de contractes del sector públic, que és la que atribueix les diferents competències entre els presidents d'entitats locals i els plens de les respectives entitats locals. Per tant, aquí en tenim incloses a les comarques. També preveu aquest article les altres que li atribueixin les lleis o les que expressament li delegui el ple del Consell Comarcal. Per tant, de facto, les competències que li atribueix l'article 13 de la llei d'organització comarcal al president del Consell Comarcal són, en la pràctica, certament bastant reduïdes. Bàsicament, les de convocatòria, representació i en l'àmbit de contractació. Pel que fa al ple, doncs és l'article 14 la que atribueix competències al ple del Consell Comarcal i que la que estableix doncs, les pròpies, la d'elegir el president del Consell Comarcal, establir l'organització, aprovar reglament orgànic i ordenances, la iniciativa dels límits comarcals, aprovar els pressupostos, aprovar els comptes. En definitiva, hi ha tota aquesta llista. També hi ha el de control i fiscalització de la gestió dels òrgans de govern. Òbviament, en aquesta control i fiscalització dels òrgans de govern s'ha d'entendre les decrets o resolucions que pugui adoptar el president, els vicepresidents, així com la comissió permanent i la gerència. Per tant, quan es fa referència a òrgans de govern, a control i fiscalització d'òrgans de govern, s'ha d'entendre òrgans de govern no com a òrgan col·legiat, sinó com a òrgan amb facultats, diguem, d'executives, amb facultats de poder dictar actes administratius. D'aquí que incloem aquest control de presidents, vicepresidents, comissions permanents i gerència. A destacar, ho dic perquè aquí sí que hi ha una diferència respecte a l'àmbit competencial que estableix per als municipis la llei de bases de règim local, i és que aprova el ple la plantilla del personal, fins aquí coincideix amb el que és la competència del ple dels ajuntaments, la relació de llocs de treball, però compta perquè l'apartat L atribueix competències als plens per aprovar les bases de les proves per a la selecció de personal i per a concursos de provisió de llocs de treball. En aquest cas, en la llei de bases de règim local per als municipis, aquesta és una competència que correspon als alcaldes. En el cas dels consells comarcals, és una competència plenària. Hem de tenir en compte perquè, en aquest cas, si no hi ha delegació, la competència, l'aprovació de les bases, tant de selecció com de provisió, correspondrà al ple. Bueno, altres competències tampoc m'hi entretindré, però sí que m'interessa destacar el que preveu l'apartat 1 d'aquest article, de l'article 14 de la llei d'organització comarcal, i és que estableix que al ple li correspon exercir altres atribucions que expressament li assignin les lleis i aquelles que la legislació assigna a la comarca i no atribueix a altres òrgans comarcals. Què ens trobem aquí? Ens trobem que en la llei d'organització comarcal atribueix al ple del Consell la competència residual. És a dir, tot allò que no estigui expressament atribuït al president del Consell Comarcal, que com ja he vist són poques les competències que li atribueix la mateixa llei d'organització comarcal, correspondrà al ple.
tot allò que les lleis sectorials atribueixin com a competència o un àmbit d'actuació de la comarca, del Consell Comarcal, i no indiqui de forma expressa que correspon al president del Consell Comarcal, l'òrgan competent serà el ple. Això a la pràctica realment ens porta a certes dificultats, o més que dificultats, contratemps. Contratemps per què? Perquè les sessions plenàries dels Consells Comarcals es celebren en la periodicitat que cada Consell Comarcal hagi fixat. I en ocasions et trobes doncs, que hi ha una matèria respecte de la qual, de vegades, si tens el xip posat de l'Ajuntament, dius, bueno, doncs, aquesta és una competència residual que correspon a l'alcalde, per tant, l'aplico directament al Consell Comarcal, doncs serà el president qui ho pot fer-ho. Però compte, perquè aquesta competència residual en les comarques no la tenim. La competència residual del president del Consell Comarcal no existeix. És la competència residual del ple. I, per tant, trobem moltes matèries que ens ralentirà la tramitació perquè haurem de passar-ho al ple del Consell Comarcal, llevat en el cas de que s'hagi produït la seva delegació. La raó de ser d'això, sota el meu punt de vista, ho trobem en que quan es redacta la llei d'organització comarcal es va aplicar el mateix criteri de competència residual que existia a la llei de bases de règim local abans de la reforma de l'any 99, en el que la competència residual recaia sobre el ple dels ajuntaments. Posteriorment, amb el pacte d'alcaldes i de més, es va modificar l'article 21-22, la llei de bases de règim local, i se li va atribuir a l'alcalde aquesta competència residual als alcaldes. En els Consells Comarcals, en canvi, aquesta adequació o aquesta adaptació no s'ha volgut fer i, per tant, mantenim aquest criteri de competència residual plenària. Sota el meu punt de vista, home, bueno, es podria reconsiderar i fer alguna adequació en aquest marc, sobretot perquè en moltes ocasions això pot ralentir la tramitació o l'adopció d'alguns acords. Altres competències que té el ple, votar la moció de censura, nomenar i separar el gerent i aprovar el programa d'actuació comarcal. Pel que fa a la gerència, és un altre dels òrgans propis de les comarques, dels consells comarcals, que no existeixen en les altres comunitats autònomes, bàsicament Aragó, que té instaurada una organització comarcal com a entitat local pròpia. En el nostre cas sí que tenim la figura de la gerència. Està concretament a l'article 16. El tema de la gerència ha portat més que una, diguem, discussions doctrinals sobre quin és el règim aplicable al gerent dels consells comarcals. L'article 16 de la organització comarcal, en primer lloc, atribueix al gerent quines són les funcions que els hi corresponen. Les funcions que correspon al gerent són, d'acord amb aquest article, seguint les directrius del ple i instruccions del president, dirigir l'administració comarcal i executar els acords del ple, dirigir, inspeccionar i impulsar obres i serveis comarcals, autoritzar i disposar despeses i reconèixer obligacions en els límits de la delegació que li atorga el ple. En aquest cas, quan parlen dels límits de la delegació que li atorga el ple, aquí s'ha d'entendre que són les bases d'execució del pressupost les que fixaran aquelles autoritzacions i disposicions i reconeixements d'obligacions a partir de determinats imports que corresponen al gerent i també li correspon ordenar pagaments i retre comptes. Li correspon també al gerent la direcció del personal de la corporació i exercir altres funcions que expressament li són delegades i que no afecten les atribucions del president i del ple enumerades als articles 13 i 14. En aquest apartat E, que és el que atribueix la possibilitat precisament de que se li pugui delegar tant el president del Consell Comarcal com el ple pugui efectuar delegacions al gerent, bueno, té un redactat que a mi almenys personalment genera una mica de confusió. Per què? Perquè d'una banda diu que pot exercir funcions que expressament li són delegades, però tot seguit diu sempre i quan no afectin les atribucions que el president i del ple enumerades en l'article 13 i 14. Per tant, sembla que ens està dient que totes aquelles matèries de l'article 13 i 14 de la llei d'organització comarcal que atribueix al ple i al president, aquestes matèries en concret no es poden delegar al gerent. Hi ha un marc molt important que ens impossibilita poder delegar la gerència i és en l'àmbit de la contractació. Per què? Perquè l'article 13, quan l'article 14, perdó, que és el que atribueix al ple les competències
en matèria de contractació i per remissió el que estableix la llei de contractes del sector públic està dintre d'aquests articles 13 i 14 i, en conseqüència, en puritat i aplicant literalment el que preveu aquest apartat E, com que són atribucions enumerades en aquests articles, no es podrien delegar. Per tant, la qüestió que un es pot plantejar després de llegir aquest apartat és, bueno, si no es poden, no poden afectar les delegacions a les atribucions de president i ple de l'article 13 i 14, quines són les que poden quines funcions poden exercir els gerents per delegació? Doncs bé, totes aquelles que no estan en l'article 13 i 14. Com que són moltes les matèries respecte de les quals se'ls reconeix competència als Consells Comarcals i que no estan en aquest llistat de l'article 13 i de l'article 14, jo entenc que són aquelles matèries, és a dir, en definitiva, aquelles atribucions que fan les lleis sectorials de competències als Consells Comarcals sobre matèries que no estan al 13 i 14 de la llei d'organització comarcal, les que poden ser objecte de delegació als gerents. Ho veurem després, les diferents lleis sectorials, doncs en matèries molt variades, de joventut, biblioteques, turisme, totes aquestes matèries que s'atribueix al Consell Comarcal, pot el Consell Comarcal delegar-les al gerent. El problema que ens trobem en moltes ocasions, quina és? Que quan una llei sectorial atribueix competències als Consells Comarcals sobre una matèria, normalment el que fa és una atribució al Consell Comarcal, però no ens especifica, no ens concreta quin òrgan dintre del Consell Comarcal ha d'exercir aquesta competència que se li atribueix. És a dir, si correspon al ple o correspon al president del Consell Comarcal. Això què comporta? Això comporta que, si apliquem l'article 15 d'organització comarcal, recordem, aquell que atribueix al ple aquella competència residual, ens trobarem que moltes competències que atribueixen lleis sectorials al Consell Comarcal, de facto, ens està atribuint al ple. En conseqüència, ens ralentirà molt determinades gestions i gairebé ens obligarà a que el ple adopti un acord de delegació d'aquesta competència, ja sigui el president del Consell Comarcal o, en aquest cas, sota el meu punt de vista, i aplicant l'apartat 16UE de la llei d'organització comarcal, en aquests casos sí que podrà inclús efectuar-se una delegació al gerent. Pel que fa a la gerència i el seu àmbit competencial, el que acabo d'exposar és el que preveu l'article 16.1. Però hi ha un altre aspecte també important pel que fa a la gerència i és precisament com es nomena i quin règim jurídic se li aplica a aquesta figura. Això ho trobem a l'article 16.2. L'article 16.2 és el que estableix que el gerent és nomenat i cessat pel ple del Consell Comarcal a proposta del president. Diu aquest mateix article que el gerent té la condició de funcionari eventual i que si la persona designada és funcionari de la Generalitat o de l'Administració local, se'l declara en situació de serveis especials. El tema més delicat pel que fa a la gerència, a banda del seu àmbit competencial, del seu àmbit, diguem, d'atribució competencial, està en la seva designació i quin és el seu règim jurídic, quina és la naturalesa jurídica de la figura del gerent. De la literalitat de l'article 16.2 de la organització comarcal, el gerent té la condició de funcionari eventual. Quin és el problema de el gerent com a funcionari eventual, com a personal eventual? El problema el tenim en que realment les funcions que se'ls atribueix als gerents la llei d'organització comarcal són funcions de caràcter executiu i no de caràcter representatiu. No són funcions, diguem, d'assessorament i de confiança que són les pròpies de la figura del personal eventual. Per tant, el contingut, les funcions que se li atribueixen executives del gerent no ens casen amb la que és pròpiament la definició, la naturalesa de la figura del personal eventual. Concretament, amb la definició que ens recull l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Concretament, l'EBEP ens ofereix en el seu article 12, el text refós de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, ens defineix què és personal eventual. I concretament, en aquesta definició de personal eventual que preveu l'article 12 de l'EBEP, es fa un especial ressò en què realitza funcions qualificades de confiança o d'assessorament especial, però no són funcions de caràcter executiu, tal i com recull l'article 16 per la gerència dels Consells Comarcals. Pròpiament, sota el meu punt de vista, les funcions que tenen atribuïdes als gerents dels Consells Comarcals s'aproximen més a les funcions pròpies del personal directiu
professional que preveu l'article 13 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Quin és el problema que hem tingut fins no fa gaire en el tema de designació dels gerents? És que el tècnic de la Força d'Organització Comarcal ens configurava com a personal eventual, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic ens defineix un personal eventual que no ens quadra pròpiament les funcions que tenen atribuïdes els gerents dels Consells Comarcals, s'aproxima més a la figura del directiu i el problema que ens trobàvem és que quan anàvem a configurar el gerent com a personal directiu, entenent que l'article 16.2 de la Llei d'Organització Comarcal ha quedat desplaçat per l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, quan ens anàvem a aplicar el règim del personal directiu, ens trobàvem que no hi havia un desenvolupament normatiu d'aquest personal per part de la comunitat autònoma, per part de la Generalitat. Per tant, hi havia una llacuna, hi havia un buit normatiu que ens impedia d'alguna manera atribuir aquest personal directiu a la gerència. Ara bé, la situació a partir del 2020 ha canviat. Per què ha canviat? Bàsicament per la reforma que es va introduir al text refós de la Llei Municipal de Catalunya. Aquesta reforma de la Llei Municipal de Catalunya té causa una sentència del Tribunal Suprem, concretament la sentència del 17 de desembre de 2019, que és aquella sentència en la que ve a establir, resumint molt ràpidament, trets bàsics d'aquesta sentència, el que ve a dir és que el desenvolupament normatiu del personal directiu és una matèria reservada per llei, ja sigui de l'Estat o de les comunitats autònomes. El que ve a dir aquesta sentència és que les entitats locals, els municipis, les províncies, els consells comarcals, en el nostre cas, no estan facultats per establir aquest règim bàsic que ha de regir el personal directiu, sinó que ha de ser la comunitat autònoma. A resultes d'aquesta sentència del Suprem, es va introduir, sota el meu punt de vista, i tal com es desprèn del redactat del mateix article, d'una forma realment una mica precipitada i sense haver-hi una anàlisi més profund del que hauria de ser el personal directiu, s'incorpora amb la Llei de Mesures de la Llei de Pressupostos de la Generalitat del 2020, gairebé en temps de descompte, s'incorpora l'article 306 del text refós de la Llei Municipal. Aquest article 306 és la que fa una regulació de mínims del personal directiu de les entitats locals. Per tant, ara sí, amb aquest article 306 del text refós de la Llei Municipal de Catalunya ja tenim aquell marc normatiu que ens exigeix el Tribunal Suprem per poder desenvolupar el personal directiu a les entitats locals. Què és el que diu l'article 306 del text refós de la Llei Municipal de Catalunya? Destaco els següents aspectes. D'una banda, ens diu a la seva... el primer apartat diu nomenament de personal directiu dels ens locals i la formalització del corresponent contracte laboral d'alta direcció, d'acord amb aquesta llei, són competència del president de l'entitat que ha de donar compte al ple en la primera sessió que tingui. Aquí ja ens trenca aquest règim de personal directiu que preveu l'article 306 de la Llei de la Llei Municipal amb aquesta estableix el text refós de Llei d'Organització Comarcal. Per què? Perquè el text refós de Llei d'Organització Comarcal, recordem que és el que estableix que la gerència almena el ple a proposta del president. Aquí hi ha una inversió. Bueno, sota el meu punt de vista, entenc que pot perviure el règim propi i singular de la Llei d'Organització Comarcal i, per tant, que el gerent sigui designat pel ple del Consell Comarcal. El segon apartat de l'article 306 de la Llei Municipal de Catalunya, pel que fa a la regulació del personal directiu, estableix que la denominació i determinació dels llocs directius s'ha de dur a terme mitjançant un instrument d'ordenació diferenciat del de la relació de llocs de treball, l'aprovació del qual correspon al ple. Això és important. Per què? Perquè, en puritat, si el lloc de gerent del Consell de Comarcal entenem que és un lloc de personal directiu, sota el meu punt de vista seria el correcte, l'hem d'incorporar en un instrument diferenciat de la relació de llocs de treball. Per què és això? Això és així perquè els llocs de personal directiu estan exclosos de la negociació col·lectiva. Aleshores, d'aquí que es prevegi aquesta separació entre la RLT, que la RLT sí que està subjecta a negociació col·lectiva de forma obligatòria, si no la tramitació i l'aprovació de la resolució de llocs de treball és nul·la de ple dret, i s'incorporaria en un altre instrument similar, equiparable, però diferenciat de la relació de llocs de treball precisament perquè els llocs de personal directiu, en conseqüència, el lloc de gerent, queda exclòs de la negociació col·lectiva.
A l'apartat quart de l'article 36 de la llei de municip... de la... del text refós de la llei municipal sí que estableix que el procediment de selecció i provisió de personal directiu han d'exigir en tots els casos una formació específica de grau o de postgrau. Per tant, el primer requisit que s'exigeix és que el personal directiu i, en conseqüència, la gerència ha de ser una persona que tingui com a mínim un nivell de formació en grau o postgrau, per tant, nivell universitari. A més, estableix que s'han de regir pels principis de mèrit, capacitat, publicitat i lliure concurrència. Per tant, a diferència del que succeeix amb el personal eventual, en el que és una designació directa, entenent a la gerència com a personal directiu, comportarà la necessitat de que hi hagi aquesta publicitat i aquesta concurrència. Hem de destacar també que aquest apartat 4 preveu la possibilitat de procediment de selecció o de provisió de personal. Per tant, se'ns obren les dues possibilitats, o bé de fer un sistema de selecció per a un gerent que no sigui, per entendre'ns, funcionari ni personal laboral ja consolidat de la mateixa entitat o d'altres entitats, un procés de selecció que el contractarem mitjançant un contracte laboral d'alta direcció, o bé mitjançant una forma de provisió purament perquè sigui un empleat públic, ja sigui un funcionari o podent ser també un personal laboral que pugui, mitjançant aquesta forma de provisió, ocupar el lloc de gerència. El caràcter del personal directiu és que la seva inamovilitat del lloc de treball, sempre que els resultats de l'avaluació de la gestió siguin satisfactoris i a romandre en el càrrec fins que acabi el mandat en què hagi estat nomenat i cessi el president o presidenta de la corporació que l'havia nomenat. Per tant, és personal directiu i el seu mandat té la durada del president que l'hagi nomenat sense perjudici que el puguin remoure o el puguin cessar en qualsevol moment. Un altre dels òrgans que forma part també del Consell Comarcal i que és un òrgan molt propi de l'Organització Comarcal de Catalunya és el Consell d'Alcaldes. El trobem a l'article 19. El Consell d'Alcaldes preveu l'article 19, és un òrgan que està integrat per les alcaldes dels municipis de la comarca, es convoca pel president del Consell Comarcal i ha d'informar de totes aquelles propostes que són interès per als municipis, sempre i quan hagi estat previst així en el reglament orgànic comarcal. A banda d'aquests supòsits, el Consell d'Alcaldes ha d'emetre informe previ sobre qüestions que venen recollides a l'article 19 i que són les següents. El programa d'actuació comarcal, que és cada 4 anys, reglament orgànic i ordenances, acord sobre creació o establiment de serveis comarcals, plans sectorials comarcals, modificació dels límits, canvi de nom, iniciatives legislatives del Consell Comarcal. Per tant, veient com realment el Consell d'Alcaldes, llevat que en el reglament orgànic comarcal s'hagi previst la necessitat de que emetin informes en matèries concretes, cosa que en la pràctica jo he vist poc en els reglaments orgànics comarcals, normalment acaben fent una reproducció de l'article 19 de la llei d'organització comarcal, en la pràctica el Consell d'Alcaldes emeten informes, com aquí qui diu, de forma molt anecdòtica, només pel programa d'actuació comarcal o aprovacions de reglament orgànic i d'ordenances. Perquè la resta de supòsits realment són molt diguem, atípiques o excepcionals. Modificació de límits comarcals, plans sectorials, canvi de nom de capital de la comarca, és a dir, és més aviat excepcional. El tema està que la creació d'un òrgan en el que el mateix article 19.3 de la llei d'organització comarcal ens diu que el Consell d'Alcaldes s'ha de reunir almenys un cop cada 3 mesos, la realitat és que de vegades la periodicitat del Consell d'Alcaldes és excessiva. En 3 mesos, de vegades, la pràctica és que la realitat pràctica és que tens dificultat en trobar matèries en les que realment hagin d'informar els consells d'alcaldes, en la qual cosa es converteixen en reunions doncs, bueno, per tractar una mica l'agenda i les actuacions que fa el Consell Comarcal, però no pròpiament per emetre els informes, que és la principal raó de ser dels consells d'alcaldes sobre les matèries que venen estipulades. Això sense perjudici, insisteixo, que els respectius reglaments orgànics comarcals hagin previst de forma expressa en determinats casos doncs, que es puguin, que hagin d'emetre informes o que hagin d'estar assabentats de determinades matèries. Sobre la periodicitat dels òrgans, també hem de tenir en compte que la periodicitat dels plens dels Consells Comarcals hem de tenir en compte que el text refós de la organització comarcal no estableix una periodicitat dels plens dels Consells Comarcals.
Si ens anem a la llei de bases de règim local, la qual, sota el meu punt de vista, només l'hem d'aplicar aquells articles en tant en qual faci referència al règim aplicable a les entitats locals, i per tant, s'entenen incloses els consells comarcals, en aquells casos en els que es faci referència a municipis, òbviament no els tenim per què aplicar en els consells comarcals. I en el cas de la llei de bases de règim local, quan fa referència a periodicitats de les sessions del ple, s'està referint als municipis. Per tant, a priori, aquella periodicitat que preveu la llei de bases de règim local dels plens en funció del nombre d'habitants dels municipis, sense perjudici que estableixin els respectius reglaments orgànics, no serà d'aplicació directa als consells comarcals. Com que la llei d'organització comarcal tampoc s'estableix una periodicitat dels plens, en definitiva, la periodicitat és la que vindrà predeterminada pel reglament orgànic comarcal. És aquest el que ens fixarà quina és la seva periodicitat, que podrà ser mensual, bimensual, trimestral o en la periodicitat, sota el meu punt de vista, que consideri el reglament orgànic. Per tant, el tema d'organització del Consell Comarcal, destacaria tres aspectes del que tot us he vingut comentant fins ara. El primer aspecte a destacar és que l'organització del Consell Comarcal s'aproxima al que preveu la llei de bases de règim local per als municipis, però existeixen grans diferències importants que no se'ns poden passar per alt. Diferències en el sentit, d'una banda, de que no existeix un òrgan equivalent a la Junta de Govern. Així com els municipis tenen, els ajuntaments tenen l'alcalde al ple i l'alcalde té la possibilitat o la necessitat en funció de la població de l'Ajuntament, de la població del municipi, tenen la facultat de crear les juntes de govern i delegar l'alcalde directament en competències de la Junta de Govern, això en el Consell Comarcal no està previst en la llei d'organització comarcal. En la llei d'organització comarcal no hi ha prevista la creació d'una junta de govern, ni res que se li assembli. Per tant, el president del Consell Comarcal pot delegar al seu marc competencial el gerent, sempre quan estigui dintre de les funcions de l'article 16, o a un vicepresident o als vicepresidents que s'hagin designat, però no pot fer una delegació a la comissió permanent. En aquest sentit, sí que hi ha la creació de les comissions permanents. És un òrgan que difereix respecte de la Junta de Govern d'un municipi. Per què? Perquè la Junta de Govern, com us he indicat anteriorment, sí que actua per delegació de l'alcalde o, en el seu cas, per delegació del ple, però en el cas de la comissió permanent és un òrgan que és designat, nomenat pel ple i que les seves competències són les competències pròpies que té atribuïdes al ple del Consell Comarcal. Per tant, poc o res té a veure amb una Junta de Govern local. Les comissions permanents dels Consells Comarcals, a més, no és un òrgan necessari, sinó que és un òrgan voluntari. Per tant, es poden crear mitjançant el reglament orgànic comarcal. És aquest reglament orgànic el que preveurà, segons les circumstàncies de cada Consell Comarcal, l'oportunitat, la necessitat de que es creï aquestes comissions permanents. D'acord? Insisteixo en el que he dit abans. És el ple el que designa els membres i el que li atribueix les competències a la comissió permanent. Respecte a la comissió permanent, també m'interessa destacar un aspecte que en ocasions se'ns pot passar per alt, i és que, en tant en quant la comissió permanent actua per delegació del ple, en definitiva, és un òrgan, és com un plenillo, la comissió permanent, per entendre'ns, que actua per delegació del ple, les sessions que celebri la comissió permanent, en puritat, haurien de ser sessions de caràcter públic. Per què ho dic això? Això ho dic perquè hi ha la sentència del Tribunal Constitucional que va ser objecte, aquesta sentència del Tribunal Constitucional va ser per motiu d'un recurs d'inconstitucionalitat que va plantejar la Comunitat Autònoma d'Aragó en relació a les juntes de govern. En aquesta sentència del Tribunal Constitucional el que estableix és que, en tant en quant les juntes de govern adoptin acords per delegació del ple, necessàriament aquella part de la sessió de la Junta de Govern ha de ser pública, precisament per mantenir el principi de publicitat i de participació dels plens, que és consubstancial aquests principis en el funcionament dels plens. No es pot buidar o desnaturalitzar pel fet de que es delegui una competència plenària a una Junta de Govern. Bé,
Doncs, en el cas dels plens dels Consells Comarcals i de les comissions permanents, en tant en quant les comissions permanents actuen per delegació del ple i en tant en quant el ple, com a màxim òrgan representatiu dels Consells Comarcals, han de ser públics, podem arribar a la conclusió, aplicant la doctrina del Tribunal Constitucional, de que les sessions de les comissions permanents en puritat també haurien de ser públiques en tant en quant estan adoptant acords i decisions per delegació del ple. Bé, queden 10 minuts en el que tractaré ràpidament i us ho nomenaré. Faré una breu cita, en tot cas, del que són les competències de què gaudeixen els Consells Comarcals d'acord amb el que preveu la Llei d'Organització Comarcal. Molt ràpidament, el que us comentava anteriorment i d'acord amb l'article 25 de la Llei d'Organització Comarcal, correspon a la comarca les competències, bàsicament, les tenim en tres blocs. D'una banda, les que li atribueix la llei en matèria de cooperació, assessorament i coordinació dels ajuntaments. Primer bloc. Segon bloc, les que li atribueixen les lleis del Parlament. I en tercer bloc, les que li són delegades o li encarreguen de gestionar l'administració de la Generalitat. Pel que fa al primer bloc, poc a dir, perquè en definitiva són aquelles competències de cooperació, assessorament i coordinació d'ajuntaments. Més que un àmbit competencial, forma part de la potestat, diguem, de cooperació i de col·laboració entre administracions públiques. La segona, que és la que li atribueix les lleis del Parlament, com us deia anteriorment, la Llei d'Organització Comarcal, malauradament, sota el meu punt de vista, no recull un article en què ens relacioni totes les matèries respecte de les quals les comarques tenen competència pròpia, sinó que s'ha de fer una remissió a la normativa sectorial. I, per tant, hem de fer, en cada matèria que ens hi trobem, doncs hem d'anar a buscar la norma sectorial i analitzar, veure si efectivament ens atribueix una competència sobre aquella matèria o no. Si no ens atribueix una competència sobre aquella matèria, doncs el Consell Comarcal, com a tal, no estarà facultat per poder actuar. I si ens atribueix una competència, aleshores el següent nivell d'anàlisi que haurem de fer és si l'atribució de la competència que ens fa aquella llei sectorial a la comarca arriba al detall i ens diu quin és l'òrgan dintre de la comarca que li correspon, si és el ple o és el president. Perquè si no diu res, ens anirem a la competència residual del plenària i, per tant, haurem d'entendre què és el ple que li correspon adoptar els acords relatius a aquella matèria, amb tots els inconvenients i contratemps que això ens pot comportar. Passo ja ràpidament a les competències comarcals que venen atribuïdes per lleis sectorials com a pròpies i que la realitat és que si fem una anàlisi de les diferents normes sectorials són moltes les que atribueixen competències a les comarques. Jo em limitaré, perquè per raó de temps, em limitaré a citar-vos les lleis en relació a les matèries que atribueixen competències als Consells Comarcals. En matèria del sistema bibliotecari, és la llei 4/93 del 18 de març del Sistema Bibliotecari de Catalunya, el que atribueix a les comarques competències per prestar el servei de lectura pública d'abast supramunicipal, per donar suport als municipis, per coordinar, donar suport als municipis per la prestació de serveis bibliotecaris. En matèria de gestió de residus, també és el text refós de la llei reguladora de residus, el text refós 1/2009, la que atribueix a la comarca la gestió dels residus municipals en el supòsit de dispensa municipal del servei o de delegació del municipi. En matèria del servei de deixalleria, també és el text refós de la llei municipal que atribueix a les comarques la possibilitat de que puguin prestar aquest servei, ja sigui per delegació dels municipis. En matèria de recollida selectiva de residus municipals, també, de nou, els municipis de menys de 5.000 habitants poden prestar aquest servei de recollida selectiva per si mateixos, o diu el text refós de la llei reguladora de residus, poden fer-ho en col·laboració amb altres municipis o bé ser assumida pel Consell Comarcal. En matèria de protecció civil, la llei 4/97 de 20 de maig atribueix als Consells Comarcals que, com a entitats que participen en les tasques de protecció civil a Catalunya i bueno, atribueix una sèrie de funcions. En matèria de serveis socials, també, la llei 12/2007 és la que fa referència als ens locals supramunicipals i, per tant, en tenem aquí incloses les comarques, els Consells Comarcals, les competències per donar suport tècnic, econòmic i jurídic als ens gestors de les àrees bàsiques de serveis, a oferir serveis d'informació i documentació, a programar serveis socials en el seu àmbit territorial, d'acord amb els criteris de planificació i coordinació de la Generalitat, a promoure i gestionar els serveis de les prestacions i, en matèria de les àrees bàsiques de serveis socials, agrupar els municipis
de menys de 20.000 habitants i, en aquest cas, la gestió correspon a la comarca o, en el seu cas, a l'ens de societat que s'hagi creat. En matèria de l'esport, doncs, tenim l'article 40 del text únic de la llei de l'esport, que també estableix que correspon a les comarques, com a entitats locals supramunicipals, promoure i difondre l'activitat física i l'esport en el territori respectiu i, bueno, recull tota una llista de diferents matèries en l'àmbit de l'esport. En polítiques de joventut, també la llei 33-2010 d'octubre de polítiques de joventut és la que estableix com a ens locals supramunicipals i, per tant, també aquí els consells comarcals, el mandat de vetllar perquè els municipis del seu àmbit territorial es duguin a terme nivells de qualitat homogenis en matèria de l'esport, serveis i activitats complementàries en matèria de joventut dels ajuntaments. Pel que fa a l'habitatge, la llei 18/2007 de 28 de desembre de l'habitatge és la que preveu la possibilitat que els ens locals exerceixin competències d'habitatge d'acord amb la legislació de règim local i la legislació urbanística. En matèria de l'habitatge, realment en la pràctica, la possibilitat de crear oficines de l'habitatge requereix sempre de la subscripció d'aquest conveni de delegació amb la Generalitat. En l'àmbit del medi ambient, també tenim la llei 16/2017 de canvi climàtic, que és aquesta vegada que el govern ha de promoure la creació d'oficines municipals o comarcals de transició energètica, que són les que han de tenir com a objectiu informar la ciutadania i els mateixos ens locals i facilitar les eines per fomentar-la. I l'article 54.3 de la mateixa llei de medi ambient és la que estableix que el govern, els ajuntaments i consells comarcals han d'establir els mitjans tècnics, telemàtics i accessibles per informar els ciutadans de les iniciatives i actuacions públiques en matèria climàtica. En matèria de contaminació acústica, també per a aquells municipis de menys de 1.000 habitants, els consells comarcals poden, per delegació, aprovar i elaborar el mapa de capacitat acústica. En polítiques d'igualtat, també s'atribueix als consells comarcals, a les comarques, la llei 17/2015, 21 de juliol, d'igualtat efectiva de dones i homes. En matèria de patrimoni cultural, també tenim la llei 9/93, de 30 de setembre, Patrimoni Cultural Català, que és la que estableix l'article 3, l'exercici de competències als consells comarcals i ajuntaments. En matèria de turisme, també la llei 13/2002, de 21 de juny, que és la que preveu la possibilitat de que es puguin establir convenis amb l'Administració de la Generalitat, diputacions i consells comarcals per establir diferents formes de cooperació, coordinació i tècniques de descentralització de competències. En matèria de museus, la llei 17/1990, de 2 de novembre. En matèria d'arxiu, tenim la llei 10/2001, de 13 de juliol, d'arxius i gestió de documents, que conté diferents previsions, que atribueix també competències a les comarques. I en matèria d'urbanisme, també el decret legislatiu, l'1/2010, de 3 d'agost, que és el que aprova el text refós de la llei d'urbanisme i que conté diferents previsions en matèria d'instruments de planejament, en la seva tramitació i aprovació per part dels consells comarcals quan afectin els municipis tots els municipis de la comarca. En matèria d'administració electrònica, també no ens hem d'oblidar la llei 29/2010, de 3 d'agost, de l'ús de mitjans electrònics, que del sector públic de Catalunya, que és el que estableix també que els consells comarcals han de prestar assistència tècnica de proximitat als municipis que ho sol·licitin per facilitar la incorporació i l'ús d'aplicació i eines i serveis electrònics. També en matèria de transparència, accés a la informació pública i bon govern. I, per últim, en matèria de lleis sectorials que atribueixen competència als consells comarcals, la llei 38 de prevenció, l'article 38 de la llei 20/2009, de 4 de desembre, que és la de prevenció i control ambiental de les activitats, que és la que estableix que en els municipis de menys de 1.000 habitants correspon a l'òrgan tècnic ambiental del Consell Comarcal avaluar les sol·licituds i els expedients i formular l'informe integrat. Val, fins aquí, segurament se m'haurà escapat alguna normativa sectorial que atribueixi competència pròpia o un àmbit funcional als consells comarcals. Si bé de totes aquesta normativa sectorial que us he comentat, totes tenen un element en comú, que és preocupant per la part que ens toca, els que estem a consells comarcals, i és que totes atribueixen competències als consells comarcals, però cap d'elles preveu quina serà la forma de finançament. I, si més no, una forma de finançament explícita, clara i que garanteixi uns recursos mínims perquè els consells comarcals puguin prestar aquests serveis, puguin exercir aquests àmbits competencials. Aquest, sota el meu punt de vista, és el gran dèficit per part del legislador
autonòmic per part del Parlament, quan aproven lleis, atribueixen competències. Això no només passa en els consells comarcals, també passa en els municipis, atribueixen competències a una i altra entitat, però passen molt per sobre pel que fa al seu finançament, com s'han de finançar. Sí que moltes d'aquestes lleis fan referència al finançament i amb els recursos i de més, però, en definitiva, en molts casos no deixa de ser un brindis al sol en el que no s'acaba de quantificar ni d'especificar quin ha de ser aquest quàntum per poder els consells comarcals prestar aquestes activitats. I el tercer bloc d'àmbit competencial que pot exercir el Consell Comarcal és les competències que s'exerceixen per delegació. Aquestes competències que s'exerceixen per delegació poden venir o bé de la Generalitat o bé dels municipis. Respecte a la delegació, ja vaig ràpid perquè pràcticament estic fora de temps i m'agradaria deixar-vos una estona per qüestions que es vagin plantejant. En aquest àmbit de delegació hem de diferenciar dos tipus de modalitats de delegació diferents per no confondre-les. D'una banda, tenim la delegació intraadministrativa, que és la delegació a què estem més habituats, que és aquella delegació de competències que fa un òrgan que la té atribuïda a un altre òrgan de la mateixa administració. És el cas de la delegació d'una competència del ple a l'alcalde a la Junta de Govern o de l'alcalde a la Junta de Govern o de l'alcalde a un tinent d'alcalde, o en el cas de consells comarcals seria la delegació intraadministrativa o interorgànica, la delegació que faria el ple a la comissió permanent o la delegació que pot fer el ple al president del Consell Comarcal o el president del Consell Comarcal que pugui fer el gerent o a un vicepresident del Consell Comarcal. Aquesta és una delegació intraadministrativa, interorgànica i que el seu règim jurídic és subjecte al que preveu la llei 40-2015, 2 d'octubre, la de règim jurídic del sector públic i en allò que no s'hi oposi al que preveu la llei 26-2010, de 3 d'agost, la llei de procediment administratiu, règim jurídic de les administracions públiques de Catalunya. Però la delegació interadministrativa difereix d'aquesta que us acabo de comentar. La interadministrativa és aquella delegació que pot efectuar una administració pública a una altra administració pública diferent. Aquesta delegació interadministrativa no és subjecte al seu règim, el que preveu l'article 9 de la llei 40-2015, sinó que aquesta delegació, en tot cas, se subjectarà al règim específic que hagi previst la llei sectorial que hagi contemplat la possibilitat de delegació d'una competència. És important tenir-ho això en compte perquè la delegació d'una competència, en definitiva, és una excepció al principi d'irrenunciabilitat de l'exercici d'una competència per part d'una administració pública. Això sí que ve previst a l'article 8 de la llei 40-2015, el fet de que les competències que tenen atribuïdes les administracions públiques són irrenunciables, però hi ha la possibilitat de que aquesta competència que tinguin atribuïda vingui delegada, ja sigui a un òrgan intraadministratiu o a un òrgan d'una altra administració pública. Aquesta delegació interadministrativa requereix d'una disposició normativa en rang de llei que ens habiliti per poder efectuar aquesta delegació. Bé, en el cas del règim de delegació de competències de la Generalitat a Consell Comarcal o d'un municipi al Consell Comarcal, ho trobem a l'article 7, l'article 27 de la Llei de Bases de Règim Local, article 137.1 de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya i l'article 25.1 del Tecre Fos de la Llei d'Urgència. De la Llei d'Organització Comarcal. D'acord? L'article 25.1c del text del text refós de Llei d'Organització Comarcal és el que preveu la possibilitat que les comarques puguin exercir competències que li deleguin o li encarreguin de gestionar els municipis. No és el mateix delegar una competència que fer un encàrrec de gestió. També són figures molt diferents que no s'han de confondre. L'article 167 del ROAS és el que també estableix que la comarca, d'acord amb el que estableix el programa d'actuació, pot prestar serveis de competència municipal en virtut de delegació. I l'article 175 del ROAS també disposa que la comarca pot prestar serveis municipals en virtut de delegació o conveni, d'acord amb les previsions que estableix el programa d'actuació comarcal. Per tant, veiem que tenim un marc normatiu que ens habilita perquè la comarca, perquè el Consell Comarcal pugui exercir una competència per delegació, ja sigui d'un municipi o ja sigui de la Generalitat, de l'administració de la Generalitat.
Quan és d'un municipi, la delegació trobarà el seu fonament jurídic en el text refós de la Llei Municipal de Catalunya i en el text refós de la Llei d'Organització Comarcal. I quan ens trobem amb una delegació d'una competència de l'Administració de la Generalitat a Consell Comarcal, el seu marc normatiu el trobarem principalment a l'article 7 de la Llei de Bases de Règim Local i a l'article 27 també de la Llei de Bases de Règim Local, sense perjudici del que estableix el text refós de la Llei Municipal i el text refós de la Llei d'Organització Comarcal. Però sí que no hem de perdre de vista el 7 i el 27 de la Llei de Bases de Règim Local. Per què? Perquè l'article 27 de la Llei de Bases de Règim Local conté un règim jurídic de delegació de competències d'Estat i comunitats autònomes a les entitats locals que ens pot resultar d'interès a les comarques i, en el seu cas, als municipis. Obro un breu parèntesis perquè a mi en alguns moments m'ha generat dubtes l'aplicació de l'article 27 de la Llei de Bases de Règim Local al règim de delegació de la Generalitat al Consell Comarcal. És a dir, quan la Generalitat delega al Consell Comarcal una competència a subjecte al règim de l'article 27 de la Llei de Bases de Règim Local, aquesta és una de les qüestions que jo en el seu moment em vaig plantejar. I em vaig plantejar per què? Perquè l'article 27 de la Llei de Bases de Règim Local fa referència a l'Estat i comunitats autònomes quan deleguen competències a municipis, però no parla d'entitats locals. Només fa referència a municipis. Com que aquest règim de delegació de l'article 27 referit a Estat, comunitats autònomes, només es fa referència als municipis, se'n va generar en el seu moment el dubte de si era aplicable quan és la Generalitat qui delega al Consell Comarcal, que és una entitat local, però no és un municipi. Bueno, jo finalment vaig arribar a la conclusió que sí és d'aplicació i és d'aplicació bàsicament per remissió al que preveu l'article 7 de la Llei de Bases de Règim Local. L'article 7 de la Llei de Bases de Règim Local, que és aquell que preveu la possibilitat, quan parla de dels municipis, de les entitats locals, preveu la possibilitat de, o distingeix el nivell de competencial com a competències pròpies, desatribuïdes per delegació i les diferents de les pròpies i de les atribuïdes per delegació. Bé, doncs quan fa referència a l'article 7 que les entitats locals podran exercir competències per delegació, es remet al règim que preveu l'article 27. I, per tant, sota el meu punt de vista, com que l'article 7 de la Llei de Bases es refereix a entitats locals en caràcter general que poden exercir competències per delegació i es remet a l'article 27 de la Llei de Bases, entenc que aquesta remissió es refereix a totes les entitats locals, incloent, en conseqüència, també a les comarques, als consells comarcals. I, per tant, l'article 27 de la Llei de Bases, encara que fa referència únicament a municipis, s'ha d'entendre també inclòs qualsevol entitat local. A més d'això, tenim que el mateix article 27 fa referència en algun dels seus apartats, fa referència a entitats locals. Concretament, a l'apartat 6. No? L'apartat 6 és quan diu l'incompliment de les obligacions financeres per part de l'administració autonòmica delegant facultarà a l'entitat local, aquí ja no parla de municipi, sinó entitat local, delegada per compensar-les automàticament amb altres obligacions financeres que aquesta tingui amb aquella. D'acord? Jo crec que és important l'article 27 de la Llei de Bases de Règim Local aplicar-lo en la delegació de competències que fa la Generalitat als Consells Comarcals, bàsicament perquè conté tot un seguit de prerrogatives, entre cometes, o algunes facultats que se li reconeix a l'administració delegada, com és aquesta que us acabo de comentar, la possibilitat de compensació. O a l'amartés article 6, que a l'apartat 6 de l'article 27, que és el que estableix que la delegació ha d'anar acompanyada, en tot cas, de la corresponent finançament, perquè caldrà una sèrie d'existència de dotació pressupostària adequada i suficient als pressupostos de l'administració delegant per a cada exercici econòmic, sent nula sense aquesta dotació. Per tant, veiem com l'article 27 ens exigeix finançament, dotació pressupostària, possibilitat de compensació quan aquest finançament és insuficient i, a més, estableix un termini mínim de vigència d'aquestes delegacions de 5 anys i la facultat de renúncia de la delegació per part de l'ent delegat. Bé, el temps, la veritat és que ja en passo 10 minuts, tot i això m'han dit que podia passar una estoneta més, per tant, jo he abusat d'aquest excés de temps que m'han donat des de la mateixa escola i ara sí que podem obrir
un torn d'intervencions, si us sembla, per alguna qüestió que vulgueu plantejar. Jo he vist que aquí en el xat de preguntes i respostes tinc alguna d'elles que les llegeixo i passo a atendre-les tot seguit. Per part d'Antoni Pérez, diu, bon dia. Al seu entendre, malgrat el canvi de redacció de l'article 26.2 de l'Arsal, atenc que continua sent vigent la dispensa de serveis dels municipis per prestar-se a través de consells comarcals prèvia acord del govern. Jo entenc que, és a dir, aquí entenc que el canvi de redacció de l'article 21 continua estant vigent la dispensa de serveis dels municipis per prestar-se a través dels consells comarcals. Jo entenc que aquesta dispensa es manté. Es manté bàsicament perquè el Consell Comarcal, com a entitat local pròpia instituïda per Catalunya, preveu aquesta possibilitat al text refós de la Llei d'Organització Comarcal de Catalunya i l'article 26.2, certament aquest tema de la dispensa ens ho va modificar amb l'Arsal, la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya sí que contempla la possibilitat d'aquesta dispensa i, en definitiva, la dispensa en tant en quant s'acabi prestant el servei per part del Consell Comarcal, en definitiva, acaba complint amb una de les funcions, amb una de les raons de ser del Consell Comarcal, no? I és a prestar aquells serveis bàsics de municipis petits, en tant en quant aquests municipis, per la seva dimensió i per les seves mitjans de què disposa, insuficients, doncs no es pot prestar de forma satisfactòria o de forma eficient i eficaç. Per tant, jo entenc que en aquest cas sí que hi ha la possibilitat de dispensa en tant en quant el Consell Comarcal acabi prestant aquest servei. Un altre, el Xevi de Domingo, que pregunta, actualment algunes administracions supralocals estan aprovant plans de serveis que no són delegacions ni tampoc el pla d'acció comarcal. En quin marc jurídic es troben recollits? Bueno, els plans de serveis, no sé bé a què et refereixes amb aquests plans de serveis. Suposo que t'està referint, doncs, vaja, a una mena de programació o actuació que realitzen els Consells Comarcals sobre diferents matèries, no? Ve a ser com un desenvolupament sectorial d'un programa d'actuació comarcal, més o menys. Imagino que la cosa va per aquí. En quin marc jurídic es troben recollits? Home, se'm fa difícil dir-te en quin marc jurídic es troben recollits uns plans de serveis, més enllà de la pròpia capacitat, diguem, de autoorganització i de planificació de què gaudeix el Consell Comarcal o la comarca com a administració territorial amb entitat pròpia. Per tant, jo els encabria aquestes delegacions, aquests plans de serveis dintre de la capacitat, diguem, d'autogestió, dintre de la capacitat, diguem, de programació i de planificació, sens perjudici que també puguin tenir naturalesa d'un desenvolupament, diguem, parcial d'un programa d'actuació comarcal. Òbviament, aquests plans sí que els haurà d'aprovar el ple com a competència residual i segons com s'hagi previst en el reglament orgànic comarcal, si tenen un interès supramunicipal, en el sentit que afectin a tots els municipis de la comarca, la possibilitat de que també s'emeti informe o sigui informat al Consell d'Alcaldes. També el senyor Domingo pregunta que queda clar que els articles 26 i 28 del text refós de l'Organització Comarcal dona amb... Bueno, aquesta és la continuació de l'anterior. Tellà Fàbrega Pairó. Diu, en el cas de la Llei de Serveis Socials, en la que la competència la tenen els ajuntaments, però la llei diu que qui gestionarà serà els Consells Comarcals, cal fer algun document de delegació de competència dels ajuntaments als Consells Comarcals perquè aquest pugui fer la gestió? A veure, aquí el tema és, si la competència la tenen els ajuntaments, realment el títol competencial el té atribuït a l'Ajuntament com a tal. La possibilitat que el puguin gestionar els Consells Comarcals, en tot cas, hauria de passar, depèn de com s'articuli aquesta gestió. És a dir, si la gestió s'articula com una mera col·laboració per part del Consell Comarcal, ho podrem articular mitjançant un conveni de col·laboració o, si m'apures, mitjançant un encàrrec de gestió. Un encàrrec de gestió amb els termes que preveu la Llei 40/2015 i la 26/2010. Ara bé, si el que fa realment el Consell Comarcal és exercir
exercitar la competència, és a dir, dictar pròpiament actes administratius en matèria de serveis socials sobre matèries que la tenen atribuït als municipis, en aquest cas sí que serà necessari una delegació expressa del municipi al Consell Comarcal, amb tot el que això comporta. Dic tot el que això comporta, doncs és una delegació d'una competència que té empara del que preveu la llei municipal i de règim local i el text refós de la llei d'organització comarcal, però que haurà d'establir-se i acotar-se molt bé quins són els termes d'aquesta delegació, quins són els recursos que posa a disposició aquest municipi perquè pugui exercir aquesta competència al Consell Comarcal i a altres aspectes. Molt bé, moltíssimes gràcies a l'Escola d'Administració Pública doncs, per haver-m'hi convidat i també doncs, moltes gràcies per aquestes amables paraules de presentació curriculars, doncs, que això també sempre penso doncs, en fi, que el que es tracta és d'entrar en matèria i per tant avui un company més doncs, de vosaltres. Sí que faig una matització, jo lògicament doncs, i des de fa ja uns quants anys tinc altes funcions representatives a la direcció de la Diputació de Barcelona, durant 8 anys n'he estat el coordinador general, en aquesta darrera legislatura sóc el coordinador d'una nova àrea corporativa basada justament en això, amb la innovació, amb la modernitat institucional, amb la cohesió del territori, en bona part, doncs, lògicament, del que avui parlarem, però jo, sobretot, avui aquesta ponència l'estic fent com a professor universitari, diguem-ne, de la Universitat Rovira i Virgili, i també des de la meva vertent professional com a funcionari d'habilitació nacional, per bé que fa uns quants anys, diguem-ne, que no estic en actiu en el cos, justament per la incompatibilitat amb aquestes funcions a l'alta direcció de la Diputació de Barcelona. Bé, el títol que s'hem encarregat, suggerent, que d'altra banda doncs, s'incardina també amb el que va ser l'objecte de la meva tesi doctoral, va vinculat doncs, amb la, diguem-ne, amb la supramunicipalitat. El títol porta per nom les diputacions i les vegueries a Catalunya, en definitiva, el gruix d'allò supramunicipal des d'una perspectiva del govern local, certament doncs, no exclusiu, allí hi ha també doncs, que incloure les comarques, que és la ponència doncs, immediatament precedent amb aquesta doncs, que ho tingut, o també doncs, l'àrea metropolitana de Barcelona, que és doncs, la que hi ha properament. No? Però nosaltres, quan parlem de les diputacions i les vegueries a Catalunya, doncs, ens estem referint sobretot de la supramunicipalitat. Ens estem referint sobretot, i a mi m'agrada ressaltar-ho des d'aquesta perspectiva, a quelcom més punyent encara, que és a la definició del model territorial de Catalunya. El model territorial de Catalunya es basa, des d'aquesta perspectiva, en una visió molt del municipalisme i del reforç d'aquest, amb una planta territorial singular, amb un règim competencial i prestacional divers, ara en parlarem, i amb un finançament no sempre suficient, malgrat per dir-ho en termes constitucionals. Per tant, avui parlem de la supramunicipalitat en sentit estricte, centrant-nos, insisteixo, en les diputacions i les vegueries, ho fem també perquè és necessari incardinant-ho en la definició del model. Comentaven ara també des d'una perspectiva més organitzativa que hi ha el relat doncs, del que és aquesta ponència que avui tinc el gust d'impartir i, en tot cas, en la part final doncs, hi ha un torn de preguntes a realitzar. Ja avanço d'entrada que a través del xat les podeu formular quan vulgueu, no necessàriament al final. Per tant, si hi ha algun moment que convé que en algun aspecte doncs, em deturi una mica o en altres avanci, doncs ho podeu fer. I per què dic això? Dic això perquè quan parlem de la perspectiva de les diputacions i les vegueries de Catalunya, ho estem fent de quelcom que té una llarga tradició. Aquest no és un debat no tancat i és un debat en el qual no només fa dècades i dècades que hi fem toms, sinó que vaig més enllà, fa segles que hi fem tom en base doncs, amb aquesta reflexió de la supramunicipalitat, de les diputacions i de la instauració, insisteixo, encara no materialitzada, de les vegueries. Seguiré, jo us he preparat un PowerPoint, ara podreu veure un moment que compartiré doncs, la pantalla i ja també aquí les meves dades i tal,
però, en fi, no, faré arribar amb posterioritat els materials, però jo no sóc gaire amant doncs, del PowerPoint i dels materials diguem-ne, que vagin molt més enllà del que a mi m'interessa traslladar, que són missatges concrets. I per això jo faig un esquema, més enllà d'insisteixo, que rebreu, i que per tant no cal que noteu res doncs, el que jo pugui dir, perquè ho rebreu per escrit, tant amb articles doctrinals que us enviaré, que he publicat, com també materials de textos que jo mateix he editat i que per tant allà hi ha doncs, referències jurisprudencials, pràctiques, etcètera, etcètera, com també el propi PowerPoint, però sí que, per no perdre'ns, volia seguir un determinat esquema. Un determinat esquema que jo el vull situar des d'una perspectiva del règim jurídico-constitucional i estatutari, règim jurídico-constitucional i estatutari, pel que fa doncs, al marc provincial i a la instauració de les vegueries. Una segona part d'aquest esquema de la ponència, que va molt vinculat amb el rol institucional de les diputacions en la governança actual i enllaçant això amb una altra qüestió que és la visió actual d'allò clàssic en aquesta governança supramunicipal que és l'assistència i la cooperació. L'assistència i la cooperació des d'una triple perspectiva tècnica, jurídica i econòmica i que en tot cas doncs, anirem desgranant. En posarem també exemples pràctics des d'aquesta perspectiva, sobretot prestacional, que en el cas doncs, que m'ocupa i per allò que més conec, doncs, el cenyiré molt amb l'acció prestacional de la Diputació de Barcelona doncs, en el món municipal, no? Des de polítiques doncs, territorials, socials, en fi, de digitalització, tributàries, culturals, etcètera, etcètera. I quart eix i final, m'agradaria doncs, parlar de quelcom que està intrínsecament relacionat amb això, que és l'equilibri del territori. Per què hem de reforçar el paper supramunicipal? En definitiva, per reforçar el paper municipal, supramunicipal, municipal, però sobretot per coadjuvar a fer possible doncs, un millor equilibri del territori. I per això, des d'aquesta, si volen vostès, entelèquia, perquè fa anys que en parlem, de l'equilibri del territori, etcètera, al final sembla mera retòrica, també jo crec que val la pena posar-ne alguns exemples concrets. I en això també doncs, m'ho vull referir, perquè en aquests moments està sonant ja la notícia d'una manera prou madura, penso, d'una modificació de la llei de bases de règim local, que sembla que ha d'anar a un dimarts d'aquests, no sé si avui o subsegüents, en el Consell de Ministres, en què precisament es modificarà la llei de bases per introduir un títol 11. Recordeu la modificació de la llei de bases l'any 2003 amb el títol de Z de grans ciutats? Doncs ara, amb un títol 11, justament a la inversa, ve amb municipis amb poca població o en risc de despoblament, que pel que fa al règim prestacional de les diputacions, doncs evidentment hi té un impacte molt, molt, molt significatiu. I també, doncs, de retruc hi veurem com diverses comunitats autònomes ja han anat avançant també doncs, des d'aquesta perspectiva a la que m'estic referint. Per tant, situats en aquests eixos, marc provincial, estatutari, rol institucional des de la supramunicipalitat, la clàssica assistència a tercer àmbit de la cooperació i l'assistència local des de la visió jurídica, econòmica i tècnica, exemples concrets i pràctics, de com aquesta teoria s'aplica doncs, des d'una perspectiva més prestacional i pràctica doncs, a àmbits territorials concrets, i us he dit que us parlaria bastant doncs, de l'acció del conjunt de les diputacions, però molt en particular de la que més conec, que és la Diputació doncs, de Barcelona, i finalment, en aquest quart àmbit, una relació molt més centrada també en aspectes d'equilibri, de despoblament i també doncs, de reforç de l'acció cooperadora municipal. Entro en el primer dels àmbits, marc estatutari i constitucional, i per fer-ho, permetran que utilitzi uns quants minuts d'aquesta ponència per parlar des d'una perspectiva històrica. Però és que és impossible entendre la situació on som si no analitzem la perspectiva històrica, i m'hi refereixo de seguida. Si nosaltres agafem l'actual marc legislatiu amb la supramunicipalitat, a grans trets, i ara ho veureu amb més detall, quan la llei de referència, que en el cas de la província i de la Diputació Provincial, la normativa de desenvolupament de referència és la llei de bases, la 785, veurem que, entre altres coses, després m'hi detenaré més en concret, però, entre altres coses, atribueix a la província unes funcions clàssiques, assistència tècnica, jurídica i econòmica en els municipis i preferentment en aquells municipis amb menor doncs, diguem-ne, capacitat interna. I en alguns casos situat fins a aquesta trama poblacional dels 20.000.
Però és que si nosaltres analitzem, per seguir el títol doncs, de la ponència, la vegueria, la llei 30/2010 de vegueries, amb la modificació subsegüent, ho veurem després de l'any 2011, amb el seu article 22, quan parla de les funcions de la vegueria, és que parla de l'anàlisi també de la prestació des d'una perspectiva, insisteixo, jurídica, econòmica i tècnica. És que estic segur doncs, que quan ara els hi han parlat normativament de la comarca, els hi han dit que la comarca, si alguna funció prestacional té, és la competència i l'assistència jurídica, econòmica i tècnica als municipis de l'àmbit territorial, en aquell cas el comarcal. Per tant, sembla un solapament, un encreuament entre diferents institucions. I en bona part es pot dir que és així. Per això, això només s'entén si fem una certa mirada històrica per veure com hem arribat al punt on som, permeteu-me que ho digui en aquests termes, com hem arribat en el garbuix institucional en el que estem instal·lats, en què sembla que això no té més importància més enllà de la retòrica o de l'estudi doctrinal, però que en canvi pot arribar a condicionar en determinats moments doncs, determinades polítiques públiques. I, si us interessa, els hi puc facilitar. Ho vaig escriure, per exemple, durant la pandèmia, quan, si vostès recorden, es parlava doncs, del confinament o del desconfinament per límits provincials. I doncs aquí, en fi, més o menys els teníem clars, o els teníem clars del tot, però una de les qüestions que es plantejava era dir, és aquest l'esquema territorial en el que estem habituats a les nostres relacions? El de la divisió territorial provincial? Però és que quan des d'aquesta perspectiva supramunicipal intentàvem dibuixar altres mapes en el territori, i vostès ho saben, els que es dediquen a diferents àmbits de la gestió pública, sigui l'educativa, la sanitària, la de la seguretat, la de la planificació urbanística, és que ens surten com a mínim 7 mapes superposats, 7 mapes que no coincideixen. No coincideix el municipal, ni el comarcal, ni el vegarial amb el provincial, per tant, des d'aquesta perspectiva, el territorial, que és un bloc, però aquest no ens quadra amb els àmbits de planificació urbanística, ni ens quadra amb les regions policials, ni en els àmbits sanitaris, les regions sanitàries, ni ens quadra amb alguns altres. No? Per tant, aquestes qüestions que semblen, no, bueno, escolta, hi ha un règim jurídic, amb certs solapaments, etcètera, però això, doncs, en fi, tothom va fent, doncs no, és molt més important, citant algun autor com el bon amic i un dels geògrafs de referència d'aquest país, en Jesús Burgueño, que treu catedràtic de geografia, que ha treballat molt aquests temes, diu, escolti, Catalunya continua tenint indefinida la seva planta territorial des d'aquesta perspectiva, sobretot supramunicipal. Per tant, quan sovint diem no hem fet encara la llei electoral del segle XXI de Catalunya i aquesta és una assignatura troncal i pendent, doncs el mateix podem predicar de l'organització territorial. No hem bastit encara el model d'organització territorial local del segle XXI. I això, per a un país, doncs em sembla que és una assignatura de primer ordre. De primer ordre del que se'n parla poc. Se'n parla poc moltes vegades per precaució, perquè és un tema de gestió política difícil. Perquè el tema de l'organització territorial no és només una qüestió política, no és una qüestió només geogràfica, no és només una qüestió jurídica, no és només una qüestió sentimental dels habitants i el seu territori, no és només una qüestió econòmica, és que és tot això. Bastir quin és el territori té connotacions des de la representativitat, a les raons, doncs, en fi, més sentimentals si vostès volen, a ordre, diguem-ne també econòmic, a factors polítics, etc. Per tant, aquí hi ha una dificultat que sovint, a opinió meva, el catalanisme ho ha doncs, defugit doncs, culpant les ingerències legislatives d'altres territoris, escolti, això, doncs, en fi, Madrid, les Corts Generals, el Constitucional, i jo crec que això és una part de raó, però no tota. També des de Catalunya no hem estat capaços de tenir l'enginy suficient per plantejar propostes viables en tal sentit. Per tant, i per fer aquest recorregut que els estic dient institucional, perquè s'entengui on som, perquè s'entengui allò que a priori podrien semblar doncs, disfuncions o duplicitats entre allò de tot allò vinculat a la
estructura, doncs, insisteixo, no? de possibles duplicitats a l'entorn d'aquest tema, doncs, jo crec que és important recórrer a l'ordenament jurídic vigent. I quin és l'ordenament jurídic vigent que intenta resoldre aquest atzucac, malgrat tots els malgrats, com ara veurem? Doncs és l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Ha passat moltes coses d'ençà del 2006 a Catalunya, i per tant sembla que quan es cita l'Estatut sembla que sigui allò una pluja passada, però l'Estatut continua sent la norma principal de l'autogovern que nosaltres tenim. I per tant hem d'acudir a ella, doncs, quan pretenem, doncs, explicar un desenvolupament institucional, en aquest cas en clau local, a Catalunya. I què ens diu en aquesta matèria l'Estatut? Doncs jo, en fi, insisteixo que ho trobaran escrit, jo ho dividiria en tres blocs. En un bloc més institucional, ara hi entrarem més a fons, en un bloc més de planta territorial, en un bloc més de règim jurídic i en un bloc econòmic. Per tant, tres grans blocs, un bloc institucional i de planta, per entendre'ns, un bloc de règim jurídic i un bloc, doncs, de finançament. Hi ha un article, però, que em sembla que és significatiu des d'aquesta perspectiva de la que estem parlant. És l'article 91.3. L'article 91.3 de l'Estatut d'Autonomia, i per donar resposta ja d'entrada al títol de la ponència encarregada, les Diputacions i les Vegueries a Catalunya, l'article 91.3 diu: els Consells de Vegueria substitueixen les Diputacions Provincials. Per tant, a Catalunya, i d'acord amb la principal norma del nostre autogovern, l'Estatut, en el seu article 91.3, diu: els Consells de Vegueria substitueixen les Diputacions Provincials. Retinguin ja d'entrada una característica, un fet molt singular. No diu: les vegueries substitueixen les províncies. No parla de l'entitat local, una per l'altra, vegueria per província. Parla de la seva personificació jurídico-institucional. I ja els han dit allò de municipi, ajuntament, comarca, consell comarcal, província, diputació provincial. Doncs aquí segueix aquest esquema. Veurem després per què ho fa. Però, en tot cas, el que es pretén és la substitució, no de la província per la nova vegueria, sinó de la seva forma institucional, del Consell de Vegueria, que ara haurà substituït la Diputació Provincial. Això no és gens menor. Té un recorregut de 1.000 anys d'història. Lògicament, jo no els hi puc parlar de 1.000 anys d'història amb el breu temps del que disposo. Podem parlar, doncs, si vostès volen, més amb la part final de preguntes, però sí que els hi situaré 3 i 4 ítems històrics per entendre per què l'Estatuent, l'any 2004, 2005, 2006, pretén aquesta substitució. Miri, la vegueria era una, no l'única, però era una forma genuïnament catalana d'organització del territori cap allà al segle IX i X. Vinculada, per cert, a la defensa, no vinculada, doncs, a un ordre jurídico-administratiu i polític. Estava vinculat a la defensa, segle IX-X, i això dura, doncs, tot el període medieval de Catalunya. El senyor feudal té uns enviats en el territori, els veguers, que són bàsicament els que li controlen l'ordre, la seguretat i la recaptació. En aquells moments de les collites, via impositius també, etcètera, etcètera. Per tant, la primera referència històrica que nosaltres tenim a la vegueria és del segle IX i X i s'allargassa fins a Nova Planta. Serà amb els decrets de Nova Planta en què s'aboliran les institucions de Catalunya i, per tant, s'abolirà també la vegueria. No és l'única institució històrica en aquests termes. També al llarg de la història hi haurà la comarca natural. Però la vegueria sí que era un àmbit geogràfic vinculat amb aquest exercici que jo els estic dient, doncs, de plena actualitat en aquells anys, en aquells segles, de fet, per organitzar el país. I n'hi ha diverses al llarg de la història. Hi ha moments que pràcticament s'arriba a 18 vegueries. Montblanc era una vegueria.
les Terres de l'Ebre, Tortosa, doncs era una vegueria. Per tant, hi havia un règim doncs, molt obert en aquest sentit. Fins als decrets de Nova Planta. Els he dit que passaria mil anys amb quatre dades, però crec que val la pena. En els decrets de Nova Planta, ja l'abolició, com els dic, doncs de les institucions de l'autogovern del país i progressivament la Diputació General, etc, tot això culmina en termes polítics, i estic anant molt ràpid, en soc conscient, amb la Constitució de 1812, la primera Constitució del constitucionalisme espanyol, que vostès saben que es coneix popularment amb el nom de la Pepa. Aquesta Constitució, la Pepa, que rep el nom de Josep Napoleó, de Josep Napoleó Bonaparte, germà de Napoleó, doncs el que fa és instaurar, importar el model que ells coneixen, que és el model jacobí francès, els departaments. I, per tant, s'acaba configurant doncs, a partir d'aquest model provincial instaurat a la Constitució de 1812 un nou mapa en el territori que consagrarà, just ara està fent 200 anys de la seva implantació efectiva, però consagrarà amb un text que vostès estic segur doncs, que han sentit mantes vegades, que és el decret pel qual s'estableix la divisió provincial de 1833, del 30 de novembre del ministre de Foment Javier de Burgos. I en aquell moment s'instaura a Catalunya quatre províncies. I quines són aquestes quatre províncies? Doncs les actuals. Girona, Tarragona, Lleida i Barcelona. I per què aquestes i no unes altres? Perquè històricament havien hagut 18, fins a 18 vegueries en el seu moment. Doncs són aquestes i no en seran cap altres. Això a determinades parts del territori doncs, genera debat. Debat encara no resolt avui. Per exemple, doncs, les Terres de l'Ebre havien tingut doncs, vegueria i per tant aspiraven a ser reconeguts com a província. I en aquells moments doncs, no va ser possible i vostès recordaran potser que la memòria col·lectiva durant anys i panys ha parlat de les Terres de l'Ebre com la quinta, la cinquena, que mai s'ha acabat doncs, de meter el ja. Però avui, quan es parla de la vegueria, és el primer territori que s'apunta. El setmanari d'informació territorial es diu el setmanari de les Terres de l'Ebre, el setmanari de la nostra vegueria. Per tant, hi ha un debat identitari doncs, darrere d'aquí. A partir d'aquest fet es constitueixen les quatre províncies amb les corresponents diputacions provincials i aquest fet arriba pràcticament, i ara ja en termes de Catalunya, fins al 1914. Què passa? Ja hem vist que en 5 minuts els he resumit pràcticament 900 anys. Què passa al 1914? Doncs hi ha la unió lliure i voluntària de les quatre diputacions catalanes per conformar una mancomunitat. Una mancomunitat que tenia com a encaix jurídic un decret del 13 que s'havia doncs, propiciat des del catalanisme polític en aquell moment a partir de la Lliga i sobretot d'una figura cabdal que seria el president Enric Prat de la Riba, fundador de multitud doncs, d'institucions encara dempeus en el nostre país i d'entre altres doncs, la institució que avui ens acull, l'Escola d'Administració Pública, llavors amb el nom de Institut Escola de Funcionaris de l'Administració Local, però des d'aquesta perspectiva doncs, es crea el germen d'una bona part d'institucions. I què és la Mancomunitat? Deia el decret de 1913 que era per a fines exclusivament administratius la unió de les quatre diputacions catalanes. Mecanisme que es preveu també per la resta de les diputacions, de les possibles diputacions d'altres territoris de l'estat espanyol, però que només s'acaba materialitzant i institucionalitzant a Catalunya. Bé, amb aquesta unió de les quatre diputacions, el president Prat de la Riba, des d'un consens formidable, amb uns equips de treball ingents, podem veure doncs, les actes de treball en aquells moments, la cosa ja que es feia molt avançada en el seu temps, no? Que era el retiment de comptes, portaven al plenari què farem, i després deien què hem fet. I per tant, avui, si anem resseguint l'obra de la Mancomunitat, en fi, és d'una importància cabdal, però molt fàcil de, doncs, a més, de documentar. Doncs a partir d'aquí, el que proposen és la creació d'una veritable entitat entre supramunicipal i nacional. Jo crec que ho justifica l'any 17, poc abans de morir, molt jove, el president Prat, no? Quan diu no hem fet la Mancomunitat per fer una diputació més gran. El que hem fet la Mancomunitat és per tenir formes d'estat. Fixi-se, 200 anys després del 1714, el 6 d'abril del 14, capricis històrics de les dates, es crea
la Mancomunitat de Catalunya. I té una acció brutal des de la perspectiva local i des de la visió supramunicipal en el règim provincial, aspirant a un àmbit molt més regional. I ho té amb una xarxa de carreteres, ho té amb una xarxa de biblioteques, ho té amb una xarxa vinculada també a la instrucció pública. Crec que resumeix perfectament aquest rol el president Prat quan diu que no hi falta a cap poble de Catalunya, per petit i humil que sigui, ni una escola amb biblioteca, ni una línia de telèfon, ni una carretera en què arribar-hi. Tornaré d'aquí una estona l'any 2022, en aquest pensament de Prat de la Riba, quan ens parla de que no falti la línia de telèfon, que no falti un equipament cultural, aquesta idea genial de la distribució del territori que proposa i que en bona part aconsegueix sobradament si tenim en compte els mitjans de l'època. Aquesta Mancomunitat es dissoldrà l'any 23, entre el 23 i el 25, perquè el general Primo de Rivera doncs veu que no és exactament allò que s'havien imaginat, que la Mancomunitat té una vertent més política, diguem-ne, en clau nacional del país, i, per tant, vol doncs instaurar el règim provincial un altre cop. Es crearà a partir de l'Estatuto Provincial de Calvo Sotelo la dissolució directa de les mancomunitats i tornarà al règim de les quatre províncies. Fins quan? Fins al 31, amb l'adveniment de la República. Un dels primers projectes que signa el president Macià és l'establiment d'una divisió territorial a Catalunya. I aquest establiment de la Divisió Territorial de Catalunya, i vaig acabar la part històrica, els he promès aquest 10 minuts de contextualització perquè es vegi, insisteixo, perquè estem avui, el 2022, amb aquest garbuix, tot això només s'entén si es tenen en compte aquests prismes històrics, perquè som fruits, lògicament, doncs, de la nostra història, de les nostres contradiccions i de les nostres oportunitats. Doncs, a partir d'aquest projecte de la Segona República, s'encarrega a un polític de referència, que primerament va ser el conseller de Cultura, Ventura Gassol, després ho va ser el conseller de Governació, el jove Josep Tarradellas, i bàsicament, aquesta era la part més política, però s'encarrega a un grup de tècnics l'establiment d'una ponència territorial per la divisió territorial de Catalunya, que vostè segur que estic segur que han sentit dir doncs, amb el nom del que va ser el seu principal valedor, en Pau Vila. La divisió territorial d'en Pau Vila. Si vostès rasquen una mica amb aquests expedients que estan doncs, a l'arxiu històric de la Diputació de Barcelona, allà a travessera de les Corts, a la Maternitat, doncs veuran que probablement la persona més influent en el mar d'allà no va ser justament en Pau Vila, sinó Antoni Rovira i Virgili, ara ho veurem. Però, en tot cas, hi ha una representació tècnica, política, geogràfica de les diferents parts del territori. Els treballs acaben el 33, però no entren en vigor fins al 36, perquè per mig passen coses, fets d'octubre del 34, la suspensió de l'autogovern, etcètera. I és el 36, ja en guerra civil, iniciada ja el conflicte bèl·lic, després del juliol del 36, en què el president en aquell moment Companys encarrega doncs, el conseller llavors d'Economia, Josep Tarradellas, doncs, en fi, una certa recuperació de la Catalunya bèl·lica. No? I per fer-ho agafen aquells mapes que s'havien elaborat el 33 i a plena guerra doncs, en fi, aproven la divisió comarcal i regional de Catalunya. I per tant tenim aquí l'antecedent immediat d'on som avui. Un mapa municipal i un mapa regional. Serà Rovira i Virgili que l'any 37, en un article a la Humanitat, era el butlletí polític d'Esquerra Republicana, el partit governant en aquell moment, doncs diu, escolti, això de regional, que vostès encara avui, potser ho han sentit en algunes qüestions, no? La regió primera, la regió segona, que ara s'utilitza fins no fa massa, doncs en Rovira i Virgili diu, escolti, això de regional té poc valor espiritual. Per tenir valor espiritual li hauríem de dir vegarial. I en plena guerra apareix un decret en el Diari Oficial de la Generalitat que senzillament diu en el mapa territorial, allà on es diu regional, ara substitueixes per vegarial. Per tant, quan parlem avui, títol d'aquesta ponència, les vegaries de Catalunya, no es pot explicar l'Estatut si no tenim en compte aquesta evolució, la del segle IX, la de l'any 37. Bé, avanço. Però hi ha una cosa que em sembla especialment significativa quan parlem des d'aquesta visió, que és en el moment en què s'elaboren aquests mapes hi ha una discussió que la continuem arrossegant ara i que em sembla que val la pena perdre-hi o invertir-hi 35 segons en explicar-ho. Hi ha un determinat consens arreu del país sobre com s'ha d'organitzar el mapa
i, sobretot, una cosa gens fàcil, que és a on han d'anar les capitals d'aquestes noves estructures administratives. Però hi ha 3, 4 o 5 llocs on aquest consens no es dona. El primer és a les Terres de l'Ebre. Hi ha un debat sobre quin territori ha de comprendre, quina ha de ser la seva capitalitat, etc etc. Hi ha un segon lloc on es dona aquesta unanimitat, que és a Tarragona i a Reus. Aquí havia de ser la capital del territori, Reus amb un pes històric molt gran, i Tarragona, que no disposava d'aquest pes històric des d'una perspectiva comercial. I per establir aquests capitals, el que es feia era, en fi, ho han sentit parlar, la Catalunya amb carro, que podies anar al mercat abans que es fes fosc, m'ho salto, si algú li interessa, després hi entrem. Però hi havia aquests dos, tres llocs, el Penedès, he parlat de l'Ebre, el Camp de Tarragona, el Penedès, el Vallès, havia un debat encès entre també Sabadell i Terrassa, que el tenia en compte més que Pau Vila era de Sabadell, alguna part també del debat a l'Alt Pirineu. Ho dic perquè si avui parlem d'això, de les diputacions i les vegueries a Catalunya i de les seves capitalitats d'aquestes vegueries, veiem que a l'Ebre hi ha una reivindicació històrica pel tema de la vegueria. Veiem que el Camp de Tarragona, cada vegada que es parla d'aquesta qüestió, en fi, és d'una complexitat política i institucional de primera magnitud. Veiem que l'única vegueria que s'ha creat d'ençà del 2010 ha estat justament la del Penedès, ara en parlarem, i veiem com fins i tot la llei d'organització comarcal a Catalunya diu que cada comarca té una capital, excepte el Vallès, que en té dues, perquè té una cocapitalitat entre Sabadell i Terrassa. I, de fet, si vostès van al seu Consell Comarcal, veuran que està situat a un punt quilomètric allà al costat del complex de Gara dels Mossos d'Esquadra, però, en tot cas, a un punt quilomètric estratègic entre Sabadell i Terrassa. Per tant, vull dir que aquestes qüestions, que semblen molt de campanar, efectivament ho poden ser, però tenen també el seu pòsit històric que convé conèixer. Avanço, 39, decrets del franquisme, Serrano-Súñer, etcètera, substituïm les quatre de la instauració d'aquestes vegueries una altra vegada per les quatre diputacions provincials i això serà durant tot el franquisme. Sort en va tenir aquest país durant el franquisme de l'acció de les diputacions, sobretot amb el llegat cultural, museístic, amb l'orientació franquista, per suposat, però mantenint obres d'art, patrimoni, etcètera. I això serà així, i acabo ja aquesta visió històrica que els he dit que els feia només en 10 minuts, però perquè s'entengui, fins al restabliment de la Generalitat. Quan a finals d'aquests dies, aquests darrers anys, se n'ha parlat, amb el 40è aniversari del restabliment de la Generalitat, de la democràcia, etcètera. Quan a partir de l'any 75-76 es veu l'apertura del règim i el president Suárez necessita, després de la mort de Franco, trobar un encaix a Catalunya i es propicien els acords Suárez-Tarradellas, el retorn del president de l'exili, etcètera. Una de les primeres qüestions que es planteja és quina serà la forma nacional d'organitzar Catalunya, en aquest cas com una autonomia, però quina serà la forma nacional d'organitzar Catalunya. I el que s'arriba a la conclusió és que s'haurà de fer ressuscitant les mancomunitats, en aquest cas una mancomunitat per Catalunya, cosa amb la qual s'hi nega en rodó el president Tarradellas i finalment acaba restablint-se la Generalitat de Catalunya. Però val la pena tenir en compte, que és una dada no sempre coneguda, que el president Tarradellas, quan torna a Catalunya, ho fa amb un doble títol: president de la Generalitat de Catalunya i president de la Diputació de Barcelona. Algú diu gràficament, portava un americana amb dues butxaques, en algun lloc rebia les peticions i en altra part pagava. On estava la seu de la Diputació de Barcelona? Al Palau de la Generalitat. On estava històricament la Mancomunitat? Al Palau de la Generalitat. Per tant, aquí el món local continua tenint tot un entorn. Clar, la cosa es comença a complicar quan a partir de les primeres eleccions municipals democràtiques del 79 i les primeres també de la Generalitat de Catalunya ja restaurada, amb el règim de l'Estatut del 79, etcètera, hi ha forces polítiques diferents governant en un lloc i en un altre. Vostès ja recordaran allò de la Barcelona i de la zona més metropolitana, l'antiga Corpo, que venia ja de l'alcalde Porcioles, de finals dels 50, etcètera, la nova Generalitat del president Pujol, i també tot aquest entramat de la Diputació de Barcelona, en mans també en aquell moment del poder del partit que ostentava el poder, que era el Partit Socialista de Catalunya. Per tant, a partir d'aquí comencen uns xocs institucionals,
molt interessants també des d'una perspectiva jurídica, PUOS, PECAL, etc etc. Pot ser algú li sona i entrarem, si s'escau, en la part final, però tot això té una translació a partir d'una llei històrica, que és la llei 6/80. La llei 6/80, per tant, si es fixen en la nomenclatura, és de les primeres lleis del Parlament de Catalunya, desenvolupant l'article 5 de l'Estatut del 79, el que diu és porta per títol llei de transferència urgent i plena de les competències de les diputacions a la Generalitat de Catalunya. Per tant, el que vol la Generalitat, el que pretén la Generalitat i aprova en el seu Parlament és l'eliminació, tant com sigui possible, de les diputacions i l'establiment d'una nova institució a Catalunya, en clau comarcal, com a referent, que sí, doncs, agafem l'article 5 de l'Estatut, era clar doncs, que era la comarca. En aquell moment hi havia aquella dualitat. Comarca sí, però s'introdueix una esmena també a les Corts Generals tramitant l'Estatut del 79 que diu sens perjudici de les diputacions. I ja tenim el doble nivell. Un doble nivell que ens venia ja de la Segona República, amb aquests treballs que us he dit de la ponència, que per salvar, alguns diuen, doncs, algun enfrontament a Tarragona i a Reus, hi ha un pacte entre Rovira i Virgili i el Josep Iglesias que estableix un doble nivell, on seran regions, vegueries, altres comarques, etc etc. Però arrastrem aquest segon nivell fins aquí, doncs, al 79. I a partir d'aquí, doncs, ja hi ha el segon bloc que jo avui els volia tractar. És tota la perspectiva, doncs, eminentment jurídica d'on som. La llei 6/80 és ràpidament declarada inconstitucional a partir d'una sentència arxiconeguda del juliol del 81, retinguint això, tot aquest conjunt de dades i referències històriques, insisteixo que els hi passo tot amb documents, per tant no retinguin ara més enllà de l'interès de resseguir-ho cap dada, perquè les tindran totes a la seva disposició amb tota facilitat, però aquesta primera sentència del juliol del 81 refusa les pretensions de la Generalitat perquè estableix una teoria constitucional que és la de la garantia institucional. La província no pot desaparèixer, no es pot buidar, una transferència urgent i plena de les competències de les diputacions cap a la Generalitat, no es pot buidar perquè està constitucionalment garantida. Això venia del dret alemany, del Carl Schmitt, de l'estat espanyol, el professor Luciano Parejo ho havia també treballat intensament, etc etc. I per tant, a partir d'aquí, el Tribunal Constitucional el que diu és no pot vostè, legislador català, fer desaparèixer les diputacions. En tot cas, si vostè vol crear un nou ens territorial a Catalunya, desenvolupant l'Estatut del 79, seran les comarques, vostè ho fa, però sense substituir aquestes. Clar, això suposa ja un primer revés a la voluntat de l'Estatut en català i del seu legislador, del Parlament, per conformar aquest model i per trobar aquest encaix entre les diputacions i les vegueries a Catalunya. Avanço. A les immediates jurisprudències que van sortir en posterioritat, doncs van en aquesta línia. Per exemple, hi ha una sentència molt coneguda també de l'any 82, que segur que vostès coneixen, no trobaran referenciada, que fa referència al caràcter bifronte. Què vol dir el caràcter bifronte? Vol dir quan regulem matèria local, quan regulem els ens locals, s'ha de tenir en compte que hi ha dues capacitats competencials, Estat i comunitat autònoma, bifront per legislar sobre la mateixa. I ara, escolti, per què ens parla del Constitucional del 80 o del caràcter bifronte del 82? Perquè l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, quan és enjudiciat l'any 2010 pel Tribunal Constitucional, com veurem ara en aquesta segona part, és que fa, senzillament, treure a col·lació allò que hi havia dit el 81 i allò que havia dit el 82. Per tant, no és que estigui fent ara només un repàs històric, és que ja estic en temps actual. I aquí és a partir d'ara on entra aquesta qüestió. Clar, en base a aquest caràcter bifront, l'Estat dicta les seves primeres lleis. Dicta la llei 7/85, de bases de règim local, dictarà en posterioritat, aprovarà en posterioritat la llei d'hisendes locals del 88, vostès ara coneixen amb un altre títol, el de legislatiu 2/2004, perquè és un text refós, però l'essència de la llei d'hisendes locals és la del 88, i Catalunya doncs, queda amb un règim d'indefinició. L'Estat elabora aquesta llei de bases, que és molt àmplia, quin és el marc que li queda al legislador català. I aquí hi ha un temps que se n'està parlant, fins que arribem doncs, a l'any 87. L'any 87 cristal·litzen quatre lleis, parèntesis, les vigents, cristal·litzen quatre lleis territorials. Hi ha una primera llei, que és la llei municipal de Catalunya,
que és la que avui vostès coneixen, la reforma de Tech Refós, del Decret Legislatiu 2/2003, però ve d'aquí. Hi ha la segona llei, que és la de les comarques, que agafa el projecte de la Segona República que els hi acabo de dir. Senzillament fa tres modificacions, tres ajustos, però el mapa de comarques és aquell, de la Catalunya en carro, per entendre'ns, amb tres ajustos. Vostès avui això ho tenen a través del Decret Legislatiu 4/2003, que haurem parlat fa un moment en la ponència anterior. I hi ha també doncs, tot un conjunt de referències vinculades amb això, molt establertes amb el règim de les diputacions. Hi ha una llei encara vigent avui que parla del règim provisional de les diputacions. Escolti, mentre hi siguin, doncs, en fi, aquestes són les seves competències. Una llei que no té cap mena de contingut substantiu avui, però que encara està en el seu ordenament jurídic català doncs, com a llei vigent. I, finalment, aquí sé que hi ha hagut algunes mutacions, produeix una cosa, que és la derogació d'una qüestió institucional gens menor, com era l'antiga Corpo, la Corporació Metropolitana de Barcelona, que es deroga l'any 87, s'instauren, en aquell moment s'estableixen dues entitats metropolitanes vinculades a residus i transport i que finalment doncs, això ha acabat retornant o derivant a partir del 2010 amb la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, a partir del 87 sentem un marc normatiu que és el vigent a casa nostra. Tenim diputacions a través de la llei de bases regulades i tenim doncs, municipis, comarques i la part més metropolitana, regulades a partir doncs, de lleis pròpies del Parlament de Catalunya amb difront connexió doncs, amb allò que aprovi doncs, les Corts Generals al respecte d'això. Clar, aquí és on comencen a generar-se aquestes disfuncions. Després, màxim, si tenim en compte, doncs, en fi, la part més política, diguem-ne, no? La part metropolitana, vostès hauran sentit parlar moltes vegades, no? D'aquell cinturón rojo, enfront doncs, el país rural doncs, més convergent, tot això avui ha evolucionat molt, però marca durant 30 o pràcticament 35 anys, la vida institucional i política de Catalunya. I s'ha d'entendre per conèixer també on som. Tot això intenta cristal·litzar, i ja m'estic apropant als meus dies, no? Els nostres dies, intenta cristal·litzar amb un nou projecte a partir de l'any 2000. A finals del 99, el Parlament de Catalunya, no el govern, el Parlament de Catalunya, encarrega a un grup d'experts un informe per redefinir el model i per veure què passa amb això de les diputacions i les vegueries a Catalunya. I per fer-ho s'estableix un sistema interessant, que és que cada grup polític acaba assignant un expert, un tècnic de referència, i per tant hi haurà una nova ponència política que farà una proposta organitzativa en tal sentit. Segur que vostès la coneixen, aquesta proposta, perquè popularment, en lloc de model d'informe dels experts per la revisió territorial, va adoptar un nom que era el nom col·loquial de la persona que la va liderar, que era el senyor Miquel Roca, que havia estat ponent constitucional, i aquest informe per sempre més es va conèixer com el nom de l'informe Roca. Què deia aquest informe? A grans trets, si us interessa, els hi facilito. Deia coses molt actuals. Deia, escolti, aquesta duplicitat, província, vegueria, i si fèiem una cosa, i si a les actuals províncies els hi canviàvem el nom i a Catalunya parlàvem de vegueries? Això ho feia, m'ho ha saltat, però em sembla important, perquè l'article 137, 140 i 141 de la Constitució, amb la interpretació que havia donat, insisteixo, el Tribunal Constitucional del 81, deia que les províncies estaven governades, tenia una personificació instrumental per diputacions provinciales u altres òrganos de caràcter representatiu. I, bueno, doncs ja està, a Catalunya, estos u altres òrganos, si no poden ser de matriu pròpiament catalana a les vegueries, doncs almenys canviem el nom i almenys en farem quatre amb aquest nom. Això ho diu l'informe Roca l'any 2000. Diu una altra cosa. Escolti, els consells comarcals potser haurien d'estar regulats, que ara de fet això sona molt, per un consell d'alcaldes. I potser no tindria sentit que hi hagi una càrrega política, etcètera, etcètera. No? I per tant, substituir el ple del Consell Comarcal senzillament per un Consell d'Alcaldes i que estigui molt més vinculat a l'àmbit prestacional. Això que se senten ara doncs, deriva de l'informe Roca. I parla d'altres coses, del règim també dels funcionaris d'habilitació, fa alguna referència, després hi podem parlar si vostès volen, etcètera, etcètera. Però hi ha un tema que fa trencar totes les, totes les costures d'aquest informe. Que diu: els municipis de menys de 250 habitants es poden agregar forçosament amb els del costat i fa fins i tot algunes propostes d'agregacions i de retocar el mapa. I aquí és on
Salta, doncs, en fi, el que avui diríem la Catalunya més rural, doncs, si vostès volen, amb el crit al cel, dient, escolti, vostès saben que els processos de segregació municipal són sempre traumàtics, generalment perquè t'agreguen o et fusionen amb el del costat, i aquí les rivalitats històriques entre municipis doncs, són del voltatge. No? Per tant, això va a la paperera i no se'n parla més. No se'n parla més perquè estem al 2000-2001, pràcticament arribem al 2003. El 2003 el Parlament aprova una ponència per la reforma de l'autogovern, finals del 2003 eleccions, canvi històric dels partits polítics que havien governat la Generalitat i el nou govern tripartit, catalanista i d'esquerres, el del Tinell, si vostès recorden, té com a principal projecte doncs, la instauració d'un nou Estatut d'Autonomia per Catalunya. Es fan els treballs i quan arribem en clau local, i és on ho he deixat amb l'article 91.3, quan arriben a la clau local, el que fan és anem a buscar una nova relació d'encaix des d'aquesta perspectiva amb l'Estat. Perquè si bé és cert que hi ha un model constitucional uniforme, no ho és menys, que tot això es va desenvolupar en un moment complex per l'Estat espanyol, complex també des d'una perspectiva fi de la LOAPA, si vostès recorden, en fi, tot el tema del cop d'Estat del general Tejero, etcètera, etcètera, però ara doncs semblaria que hi ha hagut una, 30 anys després, es deia en aquell moment, hi ha hagut una evolució institucional. De fet, fins i tot, alguna sentència del Tribunal Constitucional del 2006, quan regulava també conflictes competencials entre la Generalitat i la Diputació de Barcelona a l'entorn de la cooperació local, qui podia fer plans de cooperació, al final es donava la paradoxa que la Diputació de Barcelona feia plans de cooperació que tenien més contingut econòmic que els de la pròpia Generalitat, diguem-ne, no? I aquells només eren per la demarcació de Barcelona i els altres eren per el conjunt del país. Però, en canvi, la Generalitat veia que feia el pla únic d'obres i serveis. Si és únic, com és que n'hi ha altres? Però la Diputació argumentava, i el Tribunal Constitucional li donava la raó, que únic no vol dir excloent, vol dir que en poden haver d'altres si tu te'ls pots finançar. I, per tant, aquest procés, diguem-ne, jurisprudencial i de normatiu i d'encaix pràctic, doncs generava moltes dificultats. I alguna d'aquestes sentències, insisteixo, l'any 2006 havia dit si existe un específic anclaje estatutari, doncs, en fi, es podia modular també la interpretació estatutària en relació amb el bloc local de diputacions i vegueries. I això és el que es fa l'any 2006. Encara, per tant, el segon i tercer bloc és el règim de la governança actual, diguem-ne, en relació amb això. Què fa l'Estatut? Jo crec que l'Estatut intenta dibuixar un model territorial des d'aquesta supramunicipalitat i que ho intenta fer doncs, amb convicció i jo crec que amb molt d'encert en alguns aspectes d'una forma molt atinada, crec jo, en aquest sentit. No? Insisteixo que els hi parlarem 3-4 blocs perquè són aquells que el Tribunal Constitucional doncs, després també va dictaminar, va sentenciar doncs, amb uns certs blocs. El primer és la part institucional i territorial. Fixi-s'hi. L'article 2.3, en concret, de l'Estatut d'Autonomia, parla de que l'Estatut és la principal norma de l'autogovern del país i diu que les comarques, els municipis i les vegueries també formen part del sistema institucional de Catalunya. Aquest no és un tema menor. Formar part del teu sistema institucional vol dir també teoria de la interiorització, qüestió jurídica doncs, molt interessant, que tu tens una certa capacitat per regular sobre aquests ets. Per tant, allò que pretenia a través de la teoria de la interiorització, era un blindatge. També formen part del sistema institucional de Catalunya, els municipis, les comarques i les vegueries i les altres formes, bla, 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 bla. També es regulava què és la Generalitat. La Generalitat no és el govern, la Generalitat no és el Parlament, la Generalitat no són les institucions estatutàries. La Generalitat és la suma de tot això. La Generalitat és el sistema institucional bàsic de l'autogovern de Catalunya. Per tant, dintre d'aquest sistema s'incardina també doncs, el món local i, en certa manera, es blinda dintre del sistema. Important també l'article 5, que parla dels drets històrics. Per tant, Catalunya també, escolti, nosaltres en clau local també tenim una part històrica doncs, que volem aplegar. Hi ha un article també significatiu en aquest sentit d'institucionalització de planta, que és el 83. L'article 83 diu els ens locals bàsics de Catalunya, repeteixo, els ens locals bàsics de Catalunya, és a dir, els que han d'existir sí o sí, són els municipis i les vegueries. Per tant, municipis i vegueries sí o sí. Segon apartat, en tot cas, a Catalunya,
també existiran les comarques. Però ja no té caràcter bàsic. Això respon a una discussió sobre si s'havia de continuar amb un doble nivell o no, i finalment políticament doncs es va arribar amb aquest consens. Però, en tot cas, la comarca ha perdut, segur que ja els han explicat i no m'hi detinc, ha perdut aquesta consideració d'ens bàsic. Per tant, els ens bàsics, els municipis i les vegueries. Fixi's en que no es cita ni les províncies ni les diputacions províncies. L'article 84 fia tot aquest entramat, d'una manera per mi encomiable, a un llistat de competències blindades a través d'un estatut d'autonomia, per tant, una superllei orgànica molt important, no ho teníem fins la data, blindades per als governs locals, demana que s'elabori una llei de governs locals i, des d'aquesta perspectiva, diu que aquesta llei de governs locals es farà tenint en compte doncs, una sèrie de principis, l'asimetria, la diferenciació territorial, molt important, ara m'hi referiré, la doncs, suficiència, la diversitat territorial, etcètera, etcètera, etcètera. I finalment, des d'aquest primer bloc, l'article, com els deia, 90 i 91, l'article 90 i 91 regula la vegueria. Fixa't que no hi ha a l'Estatut una regulació de la província. Tampoc competencialment la podria haver, innovant molt, pel seu blindatge constitucional i per ja el seu pes normatiu a través de la llei de bases. Però, en tot cas, la província no apareix en lloc de l'Estatut i la Diputació Provincial només apareix una vegada, article 91.3, i per dir que es desapareix. Per tant, aquest era el model, diguem-ne, que desenvolupava doncs, l'Estatut. Efectivament, incorpora un apartat 4, sobre, des d'una perspectiva, s'incorpora el tràmit de les Corts Generals, però que ha tingut un impacte negatiu sobre manera en el desenvolupament del que estem parlant, que és aquell que recorda allò que ja diu tant del 141, que qualsevol alteració dels límits provincials requereix d'una llei orgànica a les Corts Generals. I, per tant, quan ara parlarem de la dualitat províncies-vegueries, veurem que la criatura, precisament, plora per aquí. D'acord? Si em permeten l'expressió. Hi ha un segon bloc, article 151-160, que parla del règim jurídic local i de l'organització territorial. Diu que Catalunya té competència exclusiva en matèria de règim jurídic i d'organització territorial. I, finalment, un tercer bloc, els he parlat per blocs, que parla, a partir del 217 i següents, 220, que parla de la capacitat de la Generalitat de Catalunya d'elaborar la seva pròpia llei de finances locals. Per tant, jo crec que des d'una perspectiva molt endreçada, Catalunya intenta bastir un model local des de la planta, el règim jurídic i el finançament. És que és impossible fer-ho d'una altra manera. Si nosaltres pretenem modificar el model territorial sense tindre en compte aquests tres elements, jo la conclusió a la que he arribat després de molts anys estudiant-ho és que és senzillament impossible. Per més que vulguem potenciar les comarques, si aquestes no tenen el finançament garantit, doncs és molt difícil. Per més que ens facin nos a les diputacions, si són aquestes les que tenen garantit el seu finançament, tothom parla de la supressió de les diputacions fins que les governa. I ho dic perquè té una experiència i perquè ell és governar a tots els partits polítics a les mateixes. Per tant, en fi, has de tenir per bastir un model des de la supramunicipalitat en compte els tres elements i els possibles condicionants normatius i constitucionals que impregnen aquest joc de relacions. Què fa el Tribunal Constitucional l'any 2010? Respecte doncs, a aquesta mateixa seqüència, perquè s'entengui que jo els estic explicant. El Tribunal Constitucional el que diu és article 2, institucionalització de les vegueries, tot el que vostès vulguen, però traiem a col·lació la sentència del 82, caràcter bifronte. És a dir, les institucions que vostès vulguen, però això només és constitucional, si no menyscaba la capacitat legislativa de l'Estat. Drets històrics, escolti, això dels drets històrics o estan reconeguts per la Constitució, cas dels bascos, o els drets històrics no serveixen per argumentar doncs, tot aquest blindatge que vostès pretenen. És important quan regula, des d'una perspectiva constitucional, no? Quan sentencia la vegueria. Diu què és la vegueria, i a més jo crec que ho diu d'una manera, al meu entendre, no massa apreciable des d'una nomenclatura jurídica. Diu la vegueria és l'enésimo intento en Catalunya de substituir les diputacions. I, per tant, acaba dient la vegueria és constitucional si s'interpreta conforme a... Aquesta és una característica de la sentència de l'Estatut. És el que es diu la teoria de la interpretació conforme. És a dir, de fet, acaba derogant pocs articles perquè diu que els altres són constitucionals si s'interpreta conforme a allò que ell diu.
però lògicament era la voluntat contrària de l'estatuent, per tant, acaba sent inconstitucional de facto, si vostès volen, no? Per tant, diu, la vegueria és constitucional en la mesura que respecti la província de Catalunya perquè, any 81, teoria de la garantia institucional. Per això he fet aquest recorregut històric, perquè si no, no s'entén el moment on som ara, d'acord? I, per tant, en base en això, amb aquesta garantia institucional, si vostès volen, regulin una nova entitat local, que és la comarca, i la modernitzen i fan el que hagin de fer, però salvaguardant la doncs, diputació provincial. Clar, això alhora seria antiestatutari, perquè justament l'Estatut diu que un substitueix a un altre. I fixeu-vos que l'Estatut ja havia intentat buscar un determinat blindatge en la mesura pel que deia, us he dit al principi, article 91.3, no era la substitució de les vegueries per les diputacions, sinó de la forma jurídico-institucional. No? Quan diu el que se substitueix és la Diputació Provincial, que ara estarà substituïda per la nova, pel nou Consell de Vegueria. Per tant, havia buscat aquest possible doncs, engranatge per dir, escolti, en definitiva, si a Canàries hi ha cabildos, si al País Basc hi ha diputacions generals, doncs a Catalunya hi haurà, en fi, vegueries, províncies, veurem aquest entramat, però busquem-hi doncs, una sortida en aquest atzucac aprofitant doncs, una reforma tan significativa com era la reforma estatutària. Però no passa el filtre constitucional. Com tampoc el passa el segon bloc, 158 i 160, quan parla del règim jurídic, perquè jo crec que aquí sí que fa una cosa jurídicament i en tècnica constitucional molt més complexa, que és que posa en crisi el sistema del bloc de la constitucionalitat. Per què? Perquè no blinda el marc competencial, diu la sentència de l'Estatut. Quan l'Estatut parla de la competència exclusiva, ho fa d'una manera impròpia, s'inventa aquest terme, d'una manera impròpia, per tant, no té en compte, des d'aquesta perspectiva, doncs, les competències estatals que ha de tenir en compte. Llavors, si no blinda l'Estatut, quina la nostra posició ordinamental, l'ordenament jurídic, i quina és la funció de l'Estatut, si no es blinda justament competències. No? I, per tant, doncs, elimina això. Faig un parèntesi. Recordin vostès, i ara hi vaig, quan s'aprova l'any 2013 l'Arsal, vigent, que diu, deien alguns, l'Arsal no s'aplicarà a Catalunya perquè nosaltres tenim l'Estatut. Doncs clar, es va aplicar per què? Perquè no teníem la garantia blindada. I per tant, l'Arsal es va aplicar aquí com a qualsevol altra part del territori, perquè quan l'Estatut parlava de la competència blindada exclusiva, ho deia, segons el Constitucional, d'una manera impròpia. Per tant, l'Estat podia penetrar aquest estatut. Jo crec que això és un fenomen greu, perquè després s'ha anat sostenint amb successives sentències del Tribunal Constitucional. I finalment, pel que fa doncs, al bloc del finançament, el que acaba dient és, escolti, com ja hem dit amb anterioritat, el tema del finançament és competència exclusiva de l'Estat. Per tant, si vostès volen fer una llei de finances locals, cap problema, però ha de respectar sempre doncs, la futura llei o la vigent llei d'hisendes locals. Val a dir que aquí fins i tot l'estatuent havia estat agosarat, no el vau entendre massa, perquè fins i tot havia dit que per aprovar aquesta llei de finances locals calien 3/5 parts del Parlament. Per tant, en fi, de dubtosa viabilitat després política, doncs portar-ho a terme. I aquí estem situats a l'any 10-11. Sentència del 28 de juny del 2010, el model estatutari queda coix, i aquí comença tot un conflicte polític, jurídic, institucional a Catalunya que encara no seguim. L'encaix de Catalunya, l'Estat, l'Estatut, la Constitució, etcètera, etcètera. Jo no entro lògicament en aquesta part i me'n vaig a la part local. Què passa amb la part local? Jo crec que Catalunya comet una errada estratègica de primer ordre, que és que no desenvolupa l'Estatut d'Autonomia des d'una visió temporal, que és el que s'havia hagut de fer, i ho dic perquè hi vaig signar un paper, intentar elaborar una llei de governs locals abans que hi hagués sentència del Tribunal Constitucional. Algun autor molt consagrat a Catalunya, que jo admiro, com el professor Enric Argullol, sempre feia fort d'ell, el Tribunal Constitucional val més anar com a demandat que com a demandant. Per tant, seguint aquesta lògica, jo crec que, certa, com sempre, el professor Argullol, en el sentit de dir, escolti, vam anar tard. Vam anar tard perquè el que es va elaborar a Catalunya va ser un projecte de llei de governs locals que intentava desenvolupar l'article 84, que no va reeixir. En paral·lel, però, sí que van reeixir dues lleis sectorials en relació amb això, que era la llei 30/2010 de vegueries, que només regulava la vegueria, per tant, no el conjunt de governs locals, i que, per tant, quan el Tribunal Constitucional el 2010 va posar amb el disparadero, doncs, en fi, ella va caure per si sola.
I després una segona llei, que era la llei 31/2010, que és la llei de l'àrea metropolitana de Barcelona, aquesta sí, amb competència legislativa pròpia del Parlament, doncs ha tingut el seu desenvolupament. I, per tant, Catalunya en aquell moment va quedar bloquejat. No va tenir una resposta en clau local. Sí que la va tenir l'Arsal, és a dir, sí que la va tenir el govern Rajoy. Els primers discursos a partir de l'any 11, quan hi ha canvi de govern a Madrid, a les Corts Generals i entre el president Rajoy, el primer que diu és aquella teoria de una administració, una competència, se tenen que terminar les duplicitats. Primer comença amb un tema clàssic, que és la fusió de municipis, aquest tema ràpidament queda aparcat, però sí que entra un nou rol, que és les diputacions se'n cuidaran de tot. Buidarem, doncs, des d'una perspectiva no normativa, perquè el Constitucional no ens deixaria, sinó fàctica, i és que li anirem encarregant, fent comandes de gestió a les diputacions. I, per tant, els municipis gestionaran només allò que es puguin pagar. Recordem que aquí la sostenibilitat financera, la prima de riesgo, en fi, vostès recordaran, perquè això fa 4 dies, doncs estava a l'ordre del dia. I s'acaba aprovant aquesta llei, la llei 27/2013, de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, que va ser contestada per pràcticament totes les comunitats autònomes i declarada inconstitucional a través de diverses sentències, però alguns aspectes han sobreviscut. En els materials vostès veuran, doncs, en fi, totes les sentències que s'han anat interposant sobre la mateixa, no? I en base, doncs, amb la llei de l'Arsal, és on estem ara. I és la part, diguem-ne, que jo encaro aquesta segona sessió, aquesta segona part de la sessió. És a dir, quin és el marc prestacional després de tot aquest atzucac institucional, històric, normatiu, és a dir, on som? Doncs avui estem en un sistema, jo diria, complicat. Jo diria complicat, que necessita resolució perquè se'ns aguanten pinces. És a dir, tenim unes diputacions provincials tan fortes com sempre, més garantides, diguem-ne, econòmicament, etcètera, etcètera. Tenim uns consells comarcals amb una voluntat altruista extraordinària, que fan tot el que poden i més, però amb un règim financer preocupant, en molts casos. Tenim uns municipis que, doncs, sovint estan a la boca del polític, no? De farem una llei de governs locals, etcètera, etcètera, però veu que passen els reptes i passen les dècades i que continuen allà. I tenim un marc normatiu antic i parxejat. Fixi-se que la llei municipal, doncs, en fi, és del 87, que la llei comarcal és del 87, que la llei, doncs, en fi, de que regula també tot el que refereix al règim provisional de les diputacions és del 87, que la llei de bases és del 85, que la reforma significativa del 2013 va ser un intent fallit. Per tant, tenim un ordenament, la matèria prestacional, des de la perspectiva de les diputacions i de les vegueries, en fi, doncs, que s'aguanten pinces, si em permeten aquesta expressió. I què ha fet el Parlament de Catalunya a partir d'aquí? Doncs ha legislat 3-4 normes que jo crec que des d'una perspectiva de model no guarden cap relació. És a dir, es va plantejar, de les 3-4 lleis que s'han aprovat en aquesta darrera dècada, es va plantejar que una de les qüestions complexes del país és allò que s'anomena, que a mi no m'agrada dir-ho així perquè no és veritat, els municipis petits. Dic que no és veritat perquè els municipis petits no ho són. Els municipis són extraordinàriament grans. Vol dir que tenen un terme municipal enorme i els drets i els deures que imposa l'ordenament jurídic va vinculat amb el tamany, no amb la població, per regla general, més enllà dels serveis essencials, etcètera, etcètera. No? I, per tant, una de les qüestions que a mi no m'agrada és racionalitzar el mapa i fusionar municipis. En podem obrir un debat després i parlar-ne, però home, el que crec que no és procedent és anar-ne creant molts més. Doncs, en fi, el Parlament de Catalunya, de les poques lleis que ha fet amb aquesta qüestió, ha estat crear un municipi més, que és el municipi de Medinyà, vostès recordaran, que se segregava de Sant Julià de Ramis, que aquí també hi havia unes raons històriques que podem compartir, etcètera, etcètera, però el Tribunal Constitucional, en base amb aquest arsal, doncs ha acabat declarant inconstitucional la seva creació perquè diu que el Parlament de Catalunya, que ho havia fet històricament, doncs ara ja no té competències amb aquesta qüestió. En fi, no sabem aquest rol de les comarques, perquè els hi hem de donar, doncs, una nova orientació amb les comarques perquè encara siguin, doncs, molt més efectives de la prestació del servei, perquè fan un treball extraordinari amb determinats serveis, segur que els hi han explicat, sobretot des de la perspectiva de residus, serveis socials, etcètera, etcètera. Però, clar, hem de veure quin mapa tenim de comarques, però per si acas el Parlament de Catalunya el que ha fet és crear-ne una de més, que és el Moianès, amb un territori que no arriba als 12.000 habitants, aproximadament. Hem creat tota una estructura comarcal en allà. N'hi ha un altre que ve de camí, que és el Lluçanès, en fi, amb diferents qüestions sobre la taula, i això sí,
s'ha suprimit el Consell Comarcal del Barcelonès, amb conseqüències encara per no determinant, que és el primer cas, deia un parlamentari al Parlament de Catalunya, perquè assistia en el debat, d'automutilació institucional, en la mesura de que és el plenari, per altres causes que ara no venen al cas, però és el plenari del Consell Comarcal del Barcelonès el que aprova una moció per unanimitat demanant la seva supressió. Que ja, doncs, en fi, veia que les seves funcions a l'àrea metropolitana doncs potser no hi calaven de tenir encaix. Però el Parlament, doncs, en fi, ha anat creant comarques. Tenim des del 2010 les vegueries en un calaix, perquè la sentència del Tribunal Constitucional va dir que o hi havia canvis legislatius estatals i en algun cas estatutaris, o això no anava, i en tot cas el Parlament l'any 15 el que fa és crear una nova vegueria, la vegueria del Penedès. I ara doncs, estem explicant doncs, en fi, que el Penedès tindrà una nova estructura territorial, etcètera, etcètera. Res a dir, a mi no em sembla ni bé ni malament. A mi el que em sembla malament és que no definim un model i que anem parxejant, dient en certa manera. No? I després tenim el món de les diputacions provincials qüestionades de manera constant, però que són les que aguanten l'estat, diguem-ne, del benestar a Catalunya i l'ordre del dia a Catalunya. Hi ha altres parts del territori espanyol, insisteixo, perquè tenen aquest finançament garantit. No? Per tant, és una situació estranya, no? Perquè al final, llei en mà, llei de bases en mà, i vostès ho podran veure, i si volen ara ho parlem doncs, amb una mica més de serenor amb el debat, les competències de les diputacions continuen més enllà de qüestions vinculades a la recaptació de tributs, a la digitalització, etcètera, etcètera, continuen molt estroncades encara amb el règim de l'assistència i la cooperació tècnica, econòmica i jurídica. Però, per exemple, en lloc parla de les llars d'infants. I sort n'hi ha hagut que les diputacions han pagat les llars d'infants aquests darrers anys als municipis, perquè si no aquí hi havia un problema social de primer ordre. Per tant, jo crec que necessitem, amb tot el que tenim, doncs vestir una nova realitat. Tampoc l'estat espanyol ha estat especialment, diguem-ne, encertat, sota la meva perspectiva, a l'hora de legislar aquest extrem. Recordem que han hagut pactes d'investidura entre el PSOE, senyor Sánchez, i Ciudadanos, en fi, que vostès els poden trobar a la biblioteca, que una de les condicions que es posava sobre la taula, signada per tots dos, era la supressió de les diputacions. Per tant, el que voldria dir la modificació constitucional. Res a dir, però, clar, les diputacions hi ha moments en què estan superreforçades, altre moment doncs tornen a estar discutides en aquests termes i després acaben quedant en el terreny de ningú, que és una mica i amb una vida pròpia, diguem-ne, normativa, institucional, econòmica, de la qual els municipis el que acaben dient és sort n'hi ha perquè aquests s'hi posen al telèfon i ens ajuden i estan a sobre i tenen una plantilla altament qualificada, etc etc. Però clar, des d'un punt de vista de reconeixement institucional, doncs, bé, no sempre és allò desitjable. I per tant estem en aquest punt. Catalunya amb un estatut, amb una llei de governs locals no desenvolupada i, doncs, en fi, pendents d'una reforma també legislativa des de la perspectiva de la llei de bases. No? Amb aquesta primera part d'introducció, i ja els hi confesso que es fa particularment difícil perquè constantment em veig jo a la pantalla però no veig a vostès dient no? I no podem intercanviar opinions i tal, però si algú vol fer alguna pregunta, o sigui, doncs ho podem anar fent, si no continuo i ho fem al final. Doncs de tota aquesta qüestió he tractat el primer i el segon bloc, no? Que era quin és el règim jurídic, constitucional i estatutari, què és l'actual rol supramunicipal, amb aquest engranatge doncs, de diputacions, comarques, etcètera, etcètera, des d'una perspectiva prestacional, tant des del punt de vista de les diputacions, allà tenen, i després ho veuran, no? Els articles 26, 27, l'article 36 de la llei de bases, però que, en fi, estem aquí, assistència jurídica, cooperació, ho veuen també amb la llei de vegueries, que la tenim en vigor, malgrat que no l'apliquem perquè no la podem aplicar més enllà dels 4, perquè no es fan les modificacions estatals oportunes, ni se'n presenten iniciatives al respecte, per cert, però amb un article 22 que més o menys parla d'aquestes mateixes funcions i unes diputacions que continuen treballant des d'aquesta assistència i cooperació tècnica i prestacional amb polítiques que intenten ser doncs, especialment innovadores. Jo els hi puc parlar actualment, doncs des de la Diputació de Barcelona, no? Estem intentant doncs impulsar polítiques de digitalització en el territori, tenim les eines concretes, que li diem el CEDIVA, que és perquè aquests municipis doncs, en fi, no només hi hagi normes
que parlin de l'administració electrònica, sinó que tinguin la possibilitat doncs, de que aquesta administració electrònica realment s'implanti. I això no és fàcil, ni es fa d'avui a demà, però estem en un procés, en fi, que ens costa el nostre, però que anem obtenint doncs, resultats, no? Com per exemple amb la fibra òptica. És que estem parlant de que hi ha municipis que han d'implantar la seva administració electrònica com tothom, perquè són obligats legalment, però que no arriba la senyal. I no arriba la senyal des de fa anys, i això té especial connotacions, diguem-ne, i per tant, doncs, com instrumentalitzem a partir d'aquí, doncs també polítiques vinculades a la fibra òptica, diguem-ne, no? com a tal, o polítiques vinculades als serveis socials. En fi, els que coneixen la demarcació de Barcelona, doncs sabran que, per exemple, tenim uns serveis especialment demandats que ja superen els 100.000 usuaris, com és els serveis locals de teleassistència, molt importants des d'aquesta perspectiva d'atenció als serveis socials, etcètera, etcètera. O en l'àmbit de la cultura i de la promoció cultural, amb les biblioteques. La xarxa de biblioteques de la Diputació de Barcelona, que continua sent fidel a aquella idea de país que va tenir, doncs, en fi, Prat de la Riba, creant una biblioteca a cada escola, doncs continua sustentant-se des de aquesta institució doncs, amb aquest esperit. Però és que després hi ha tres altres demarcacions que van amb un altre model, que és el de la Generalitat de Catalunya. I, per tant, fi, aquí hi ha tota una feina encara doncs, a fer perquè hi hagi una major coordinació, que certament s'ha avançat molt en els darrers anys, amb catàleg únic, amb carnets compartits, etcètera, etcètera. Però el mateix podem predicar des d'una perspectiva mediambiental. Mediambientalment hi ha una política doncs, des de fa molts anys, no només amb polítiques actives de medi ambient amb els ajuntaments, sinó també, per exemple, la gestió dels parcs naturals. I en funció de la zona del territori on vostès estan, doncs veuen que hi ha diferents entitats que gestionen diferents parcs naturals, no? Si vostès van, doncs, en fi, al Pedraforca, veuran que allà no hi intervé la Diputació de Barcelona, en aquell parc natural, que bàsicament qui intervé d'una manera substantiva és la Generalitat de Catalunya, en el territori. Si baixen una mica més avall i van al Montseny, veuran que és a la inversa. Si van a Montserrat, torna a ser la Generalitat. Als litorals, torna a ser la Diputació. I aquí falta encara, doncs, més enllà de l'acció constant, decidida i valenta doncs, d'invertir en clau local de les diputacions, però continua faltant una visió doncs, una mica més ordenada d'aquest territori. I polítiques prestacionals que han instal·lat les diputacions, la de Barcelona i altres arreu de Catalunya, que jo crec que marquen el camí de quin ha de ser el rol d'aquestes institucions. I, per exemple, ens podem referir al tema de la recaptació d'impostos, com l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona o base a la Diputació de Tarragona o Xaloc a la de Girona, per exemple, doncs tenen aquesta política de recaptació delegada per part dels ajuntaments que, en fi, ja veuran com tot serà millorable la vida, però jo crec que són uns exemples d'èxit contrastat, doncs són línies de cap a on jo crec doncs, que s'ha d'avançar amb aquesta perspectiva. No? Per tant, les diputacions han acabat fent una cosa, en fi, que en el conjunt del país té la seva singularitat, que és, en la mesura que el títol competencial de la llei de bases et remet a l'assistència tècnica, jurídica i econòmica sense més, unes petites matisacions, però grosso modo és això, tu has pogut fer política d'assistència jurídica, econòmica i tècnica i cooperació local en funció del teu pressupost. Per tant, si la Diputació de Barcelona té uns pressupostos a l'entorn dels 1.000 milions d'euros, doncs pot fer polítiques per aquests temes amb 1.000 milions d'euros. Si la Diputació de Tarragona la té de 100 milions d'euros, doncs pot fer polítiques per aquest entorn. I a partir d'aquí, clar, s'han anat generant això sostingudament durant dècades, doncs múltiples diferències. En fi, la Diputació de Barcelona, vostès volen i si no poden veure, si no els hi facilitaré, té un catàleg de serveis i activitats en el món local, si m'ho permeten, una mena d'app a l'estor, diguem-ne, no? Què pot fer la Diputació per tu? Te posen allà, no? I li surt doncs, que fem les nòmines dels municipis de fins a 5.000 habitants, per exemple, que això no ho fan les altres diputacions. Però per què? Pues perquè la Diputació durant anys ha pogut especialitzar-se en una plantilla doncs, superimportant, altament capacitada, molt preparada, que coneix molt bé el territori, que pot fer polítiques d'aquesta doncs, naturalesa. O que, en base en els seus pressupostos, pot prestar tot un seguit de polítiques a través de plans doncs, de cooperació local, des de les energies renovables, per exemple, que són les qüestions en les que últimament s'està treballant, a qüestions vinculades a com ajudar els municipis doncs, a fer sistemes d'integritat institucionals o plans de mesures antifrau o presentar-se a projectes de les convocatòries dels Next Generation. Per tant, en fi,
mi m'agrada dir, no utilitzen aquest terme perquè no és jurídic, és popular, però m'agrada dir que l'assistència i la cooperació és una mica com un xiclet. Tu el pots estirar en funció del pressupost que tu tens sostingut darrere per fer-ho front. Fins i tot portat a l'extrem, doncs històricament la Diputació de Barcelona ha comptat amb una ràdio, la Com Ràdio, i contingut d'informació local. Això ha anat evolucionant i avui en dia és la xarxa de televisions locals, la xarxa. I en què s'empara això? Doncs amb una productora de contingut d'informació local. Clar, això ho pots fer si tu pots mantenir. Ara bé, m'agradaria acabar aquest darrer temps que em queda des d'aquesta perspectiva prestacional a fer una reflexió sobre això. Jo crec que estem davant d'un nou temps en què necessitem una visió nova. Per què? Perquè malgrat hi hagi qüestions que des de les diputacions s'estiguen abordant en pro dels municipis, perquè al final l'assistència supramunicipal només es justifica i té raó de ser si és per reforçar el municipalisme, continuen havent temes clàssics al tinter. És a dir, com s'explica que les diputacions mantinguin grans museus que costen milions d'euros als pressupostos públics o facin inversions a la plaça de Braus de Tarragona o al Pavelló o al Palau Sant Jordi de Barcelona, per citar alguns exemples, però en canvi hi hagi municipis on encara tenen dificultats per trobar un enginyer, un arquitecte o un secretari. O hi hagi municipis que no arriba la senyal. I ara parlem del teletreball i que el teletreball assentarà la població del territori. Escolti, no. Això només és una part. Assentarà la població del territori si aquesta població arriba allà i té mitjans. Si no, és manifestament impossible. Per tant, a part meu, crec que fa falta no només una orientació política, que ja hi és en la mesura del possible, sinó sobretot una orientació jurídico-legal. Quins són els temes claus que les diputacions o les vegueries, en el moment en què es puguin acabar instaurant, insisteixo, jo crec que Catalunya va pecar d'autolimitació en aquest extrem, segurament el desenvolupament ple de l'Estatut no era possible, però anar-hi fent, anar-hi avançant, sí que això era possible i no ho vam fer, ens vàrem quedar quiets. Però hi ha necessitats que jo crec que estem perdent com a oportunitats enfront a altres territoris van tenint. I avui per mi aquí hi ha dos elements que són especialment claus, que són totes les polítiques de mobilitat interna i totes les polítiques de telecomunicacions com a factors claus per modernitzar el territori, equilibrar el territori. És a dir, si tu tens distàncies curtes per anar d'una punta a l'altra del territori, serà més fàcil també que hi hagi més iniciativa econòmica, que les persones s'hi desplacin més, en fi, i que al final sí, acabes anant a viure en altres parts del territori. Si tot ho tenim concentrat, en fi, patim. Jo que d'origen soc de les Terres de l'Ebre, del Canà, per exemple, patim els transports, els ponts, els festius, ho acabem de veure, patim el preu de l'habitatge encarit, patim temes de mobilitat, de qualitat de l'aire, etcètera, etcètera. Per tant, necessitem un major equilibri, però ara aquí se li ha posat un element sobre la taula, que és el tema del despoblament territorial. El despoblament, certament l'Espanya vaciada, etcètera, és molt més predicable d'altres parts del territori espanyol. Però vagin vostès al Berguedà, vagin vostès a determinats llocs de la Plana de Lleida, vagin vostès a la zona de les Terres de l'Ebre, de la Ribera, de la Terra Alta, mirin les projeccions de població que publica l'Institut Nacional d'Estadística o l'IDESCAT, i què passa amb la població i l'assentament territorial. I per tant, aquí sí que hi ha tota una acció que nosaltres hem de cometre, prestar serveis. Ens estan dient, escolti, que no hi ha metges als consultoris locals. Escolti, que fa falta això, el secretari. Escolti, que fa falta que hi arribi millor la senyal, perquè és que si no, no pretenguem que la gent pugui pagar amb el Bizum si no hi ha cobertura. I això sembla una tonteria, però no n'és gens, ni pel teletreball, ni per les famílies, ni per els negocis del turisme rural, per exemple. El mateix des d'una altra perspectiva més metropolitana, si vostès volen. Necessitem tenir polítiques d'habitatge, mobilitat, etcètera, molt més orientades al món, també. I, per tant, ens cal ordenar també aquest espai. També des de la dimensió interna del món local. Quins són els reptes del món local i qui se'n cuida? Nosaltres, a la Diputació, intentem posar-hi 1.000 línies, però clar, una línia i una visió molt més general. En fi, els relleus generacionals. Clar que fem estudis i estem sent molt innovadors en aquests temes, però això necessita una visió molt general. Què està passant amb el talent que se'ns està perdent perquè no el sabem retenir? O què ens està passant amb el coneixement que marxa
per un tema de relleu generacional i no som capaços durant un temps d'aquest, diguem-ne, coneixement, mantenir-lo dintre de l'organització. Què passa amb els nous reptes que nosaltres tenim des de la tecnificació? Com pot ser, i els hi parlo per experiència pròpia, que tenim programes per captar enginyers, secretaris, arquitectes, i se'ns queden les convocatòries vacants. El Consell Comarcal del Berguedà és la segona vegada que una borsa d'enginyers queda vacant. No hi ha estudiants del grau d'enginyeria o d'arquitectura a la Politècnia que siguin d'aquell territori? O és que no ho coneixen? O és que no som especialment proactius en cercar-ho? O sigui, tots aquests reptes, per mi, defineixen el model de governs locals del segle XXI, on la supramunicipalitat, les províncies, en el seu cas les vegueries, el govern del país, hem d'anar tots a una i treballar cap a aquest objectiu, perquè si no, doncs continuem estant en aquells debats, en aquelles polítiques, doncs moltes vegades estèrils, de si la vegueria, si li canviem el nom, si el nom... Escolta, jo crec que el que es tracta és cercar objectius, una mica allò que feia el president Prat de la Riba. No he fet la mancomunitat per fer una diputació més gran, però en tot cas he creat una xarxa de carreteres, una línia de telèfons, una línia de biblioteques, l'educació, etc etc etc. I aquí continuem anant lents. L'estat espanyol i algunes parts del territori espanyol, Extremadura, en fi, ho sobtaria moltes vegades, doncs les comunitats autònomes estan molt més avançades que nosaltres en aquest aspecte. I ara, per exemple, que comencem a parlar del despoblament i que s'haurà de fer alguna cosa, etcètera, etcètera, doncs ja s'està, com deia al principi, anunciant una modificació de la llei de bases, que sembla que ha de ser l'aprovació imminent, doncs, per part del Consell de Ministres, que introduirà un títol 11 a la llei de bases per municipis de població inferior a 5.000 habitants, en fi, pot arribar fins a 20.000 perquè ho fa una variable del risc de despoblament, en el qual tota la seva gestió interna es podrà traspassar a les diputacions. Doncs a mi, que això es pugui traspassar a les diputacions o a les vegueries en el seu cas, em sembla una molt bona idea. És a dir, que es prefixi molt més les competències i les funcions clares de les diputacions perquè sobretot es dediquen a allò que s'hagin de dedicar des d'aquesta perspectiva d'assistència tècnica, jurídica i econòmica. A mi em sembla que està molt bé que hi hagi aquestes assignacions concretes. Per què? Perquè amb qüestions claus com la selecció del personal, en què un procés, un dia ho haurem de reflexionar, dura 8 o 9 mesos de mitjana, pot acabar bloquejant la gestió interna d'un ajuntament. Per què la contractació no es pot delegar a les diputacions? Jo faig moltes classes també d'urbanisme. Per què la disciplina? Hem de continuar radicant-la en municipis que no tenen ni un propi cos de policia. Com pretenem que la disciplina urbanística i la doncs, detecció de l'ordenament jurídic vulnerat o de la protecció de la legalitat urbanística, la realitat física alterada, tingui sentit? Moltes comunitats autònomes han creat ja agències de protecció de la legalitat, amb uns controls molt exhaustius, amb unes memòries públiques que, si els interessa, els puc facilitar. I estem lluny d'això. Això ha de ser la Generalitat, ha de ser les diputacions, han de ser les vegueries. Bé, l'article 84 de l'Estatut, com deia, dona joc a qui ha de fer tot aquest rol. Però el que està clar és que ens cal una llei que assigni concretament doncs, aquestes qüestions i que sàpiga trobar les escletxes perquè les hi ha, en la modificació legislativa estatal. Si sempre anem a remolc, si primer van legislant els altres i nosaltres anem a remolc, doncs sempre estarem endarrits. Jo crec que hem de recuperar la iniciativa que històricament hem tingut i que el règim prestacional de les diputacions o de les vegueries, doncs en el seu cas, estigui molt més adaptat a les exigències dels governs locals del segle XXI. Jo, si us sembla, ho deixo aquí. He intentat, insisteixo, fer, per cenyir-me a l'hora que se m'ha donat, fer un esquema perquè s'entengui amb aquest títol, les diputacions i les vegueries a Catalunya. He intentat enquadrar-ho des d'una perspectiva constitucional i estatutària, des d'una perspectiva de rol actual de l'àmbit supramunicipal a Catalunya amb el model, des d'una perspectiva jurídica, competencial, estatutària i legislativa a través de la llei de bases i de la llei de vegueries. Els hem de parlar doncs també de polítiques o de prestacions concretes, que si volen ara podem ampliar el que vostès vulguin, de qüestions concretes prestacionals que ja fan doncs, les diputacions i sobretot aquesta part final que a mi m'interessa molt des d'una perspectiva també de la innovació, que és el que em dedico ara, de la modernitat interna doncs, de la vida local. I tot en definitiva per què? Perquè el nostre és un país asimètric que necessita respostes asimètriques i reforç asimètric. Fixi-se.
A Catalunya, descomptat Medinyà, per culpa del Tribunal Constitucional, perquè no ha permès la creació d'aquest municipi, però ho fa, recordem-ho, en base a una llei que és l'Arsal, que totes les forces polítiques catalanes es van comprometre que quan serien influents a Madrid reclamarien la seva derogació, però allà està l'Arsal, ho deixo entre parèntesi, i ha dit que totes les forces polítiques, per fer honor a la veritat, excepció de Ciutadans del Partit Popular, la resta tots, però allà està l'Arsal. Per tant, descomptat Medinyà, de 947 municipis, 500 no arriben a 1.000 habitants. 700 no arriben a 5.000 habitants. Però, en canvi, amb aquests 200 que resten, viuen el 70% de la població del país. Per tant, si tenim un país doncs, tan asimètric, necessitem que hi hagi institucions, i aquestes per mi són el govern del país i les supramunicipals, que ajudin a bascular i a ordenar una prestació integral i efectiva de les competències i de les prestacions municipals arreu del territori. Perquè aquella entelèquia de que tothom visqui on visqui tingui les mateixes oportunitats passi d'això ser un discurs buit a una realitat plena i efectiva. Moltes gràcies i quedo a la seva voluntat doncs, per compartir, resoldre, ampliar totes les qüestions que vostès doncs, vulguin plantejar. I insisteixo que tot això doncs, que he volgut fer d'aquesta manera i no passant un PowerPoint ni amb diapositives, etcètera, etcètera, doncs, ja els he fet arribar una part i l'altra la faré arribar al llarg del dia d'avui en funció dels seus interessos que ara puguin sorgir, doncs, ho tindran també vostès a la seva disposició amb la meva adreça de correu electrònic perquè qualsevol qüestió doncs, que avui no puguin doncs, analitzar si s'han incorporat més tard o no han tingut temps de visualitzar-ho i veuen amb posterioritat, doncs resto a la seva disposició. D'acord? Doncs endavant. Hi ha alguna qüestió plantejada? Jo a través del... De moment, que no hi ha cap qüestió, però que recordar que per questions and answers podeu fer les vostres preguntes i si no podeu aixecar la mà i us donaríem pas perquè poguéssiu consultar. A veure si algú s'anima. Si podeu formular-la a través del chat o també a viva veu, si és possible, doncs cap problema que obriu el micro i m'interpel·leu i discutim o compartim o ampliem. Hi ha un, em sembla que hi ha un company que ha aixecat la mà. Suposo que li heu de donar pas des de l'organització. Sí, ara mirem. Bé, endavant. A veure què n'ha passat. Doncs, Míriam, si vols, pots posar ja el micro i pots intervenir. Perdó, ha estat un error. No tenia cap pregunta. Vale, d'acord. Gràcies. Bona. I gràcies per la ponència. Ha estat molt interessant. Gràcies. Gràcies, Míriam. Veig una altra mà aixecada. Sí, sí. Enric. Enric, en principi hauries de poder intervenir. No, jo almenys no l'escolto. No, en principi té l'opció de parlar, però potser no... Potser s'ha equivocat i li ha donat a la mà sense voler, que a vegades pot passar. Em diu que no funciona. Ah, doncs si vol formular-ho a través del xat, doncs canvi de comptat. Perquè per nosaltres consta com que sí que pots intervenir, potser hi ha algun problema amb el micròfon, perquè veig que el tens obert, però no se sent. Mentrestant, tenim una intervenció. Sí.
Sí. Ja ho veig. És la de la senyora Sílvia Ruiz, veritat? Em refereixes amb aquesta. Molt bé, diu, traslladar les funcions dels municipis petits a les diputacions no seria el mateix, en el fons, que entrar a unificar municipis? No suposaria allunyar la gestió del ciutadà? Bé, crec que és una molt bona... Bé, crec que és una molt bona, doncs, reflexió, però parlem de dues coses diferents, és a dir, la unificació o la fusió o l'agregació forçosa, per dir-ho en els termes normatius, el que suposa és això, és allunyar-te del principi de voluntarietat. En canvi, traslladar funcions de municipis dits petits, però insisteixo que no són petits, que tenen un terme municipal molt gran, i per tant els drets i els deures que en deriven són molt significatius, per exemple, amb el tema de la disciplina urbanística, és molt clar, es fa des d'un principi de voluntarietat. És a dir, jo puc, per exemple, decidir delegar els meus tributs a la Diputació, la recaptació o la inspecció dels mateixos per un tema d'eficiència o d'optimització, però m'ho puc gestionar jo mateix. De fet, hi ha municipis a la demarcació de Barcelona i a les altres demarcacions que gestionen els tributs ells mateixos. Per tant, jo el que plantejo com a solució és una mica el mateix, que els municipis puguin delegar a les diputacions o als consells de vegueria, no com feia l'Arsal, que això sigui obligatori. Jo crec que aquí tímidament comencen a aparèixer ja d'una manera normativa algunes primeres ja aproximacions. Fixi-se, la llei 20/21 de 28 de desembre, aquesta llei de 20/21 de 28 de desembre, que és la llei de la reducció de la interinitat, els interins, per exemple, per entendre'ns, hi ha una disposició addicional que diu que es poden encomanar a les diputacions provincials per part dels municipis. Sembla que no deixa marge a les diputacions per decidir-ho. Poden encomanar-li la gestió d'aquests processos selectius. Crec que en vindran d'altres. I jo particularment estem treballant en qüestions que vagin en aquesta línia, processos selectius, però en altres àmbits. Per tant, la diferència és que tu puguis, des d'una forma variable, fer encomanes de gestió per temes concrets. No que d'avui a demà deixis de prestar serveis perquè te'ls presti un altre en nom teu. Ens comentava la persona que havia intentat intervenir que estava escrivint, però que era una miqueta llarg. M'imagino que encara està intentant posar la seva pregunta per escrit. Recordava que, sisplau, que si algú tenia algun dubte o alguna intervenció, que ho podia fer a través de l'espai de preguntes i respostes de la FUIA, que apareix al final, aquí a sota de la imatge. I si algú vol intervenir amb veu, només ha d'aixecar la mà i intentarem donar-li pas. He compartit també la pantalla, si m'ho permeteu, perquè aquest és el PowerPoint, en fi, que hi ha altra documentació que tindreu a disposició, però ho dic perquè aquí trobareu el meu correu electrònic i, per tant, totes aquelles persones que en el... que deixo de compartir perquè ens veiem tots, però totes aquelles persones que no hagi estat possible avui participar-hi o, com en aquest cas, fer la pregunta tal, escolteu, em podeu escriure sense cap dificultat i miraré d'ajudar-vos amb tot el que puc. D'acord? Tenim ja la pregunta de l'Enric, que ens comenta que per realitzar serveis com l'aigua potable, sanejament, residus, ni la comarca ni les vegueries són demarcacions territorials adequades. Entre parèntesis, posa massa extenses i amb problemàtiques molt diferents dins del mateix territori. L'agrupació de municipis, amb comunitats de municipis, semblaria una unitat territorial més adequada. A França s'ha creat aquesta figura. Creu que seria viable unificar aquesta nova figura territorial? Bé, insisteixo, el que els planteja l'Enric és una qüestió també molt, molt interessant. Jo crec que una de les qüestions que ens hem trobat sovint des d'aquesta perspectiva és la idea d'intentar racionalitzar al màxim possible les estructures. És a dir, recordo l'any 10, per exemple, o l'any 11, per situar anys de crisi econòmica profunda, una de les qüestions, veus que deixo de compartir, una de les qüestions que hi havia en aquell moment sobre la taula era quantes entitats o personificacions instrumentals hi havia, perquè molts municipis havien creat també mancomunitats, formaven part de no sé quants consorcis, i això acabava generant tot un problema també de gestió ordinària. I aquí va haver, també a través de l'Arsal, una qüestió de racionalització d'aquestes estructures. Recordeu allò d'estar integrats a algunes entitats, de tenir una inscripció de referència, etcètera, etcètera.
Clar, el territori és tan divers que et pots trobar-te fins i tot, i això puc parlar per experiència, responent una mica a l'Enric, doncs que qüestions tan essencials com la gestió de l'aigua l'estiguin prestant territoris que formen part d'allò que cometes serien fronteres diferents, o perquè són comarques diferents, o fins i tot províncies diferents, eh? Entre, per exemple, doncs el Berguedà i el Solsonès, conec algun cas, etcètera. I clar, aquí la fórmula associativa doncs, de la comarca o de la província, quan són el Consell Comarcal o la Diputació Provincial, de diferents parts territorials dificulta. I instrumentalitzacions de gestió en base amb això, vinculats a consorcis o a mancomunitats, pot tenir el seu sentit. Per tant, jo el que diria és que aquestes mancomunitats o aquests consorcis, i en conec alguns fins i tot, que van més enllà de comunitats autònomes, entre, per exemple, doncs, la Franja i Lleida, o també doncs, entre les Terres de l'Ebre o el nord de Castelló, per temes de promoció turística, etc., poden tenir sentit i, per tant, poden ser viables. Ara bé, el que crec que no hem de tendir és la generalització. És a dir, això hauria de ser fórmules concretes, singulars i genuïnes, en què, sobretot, tinguéssim en compte la prestació del servei i no la hipercreació d'estructures. Per això suggereixo que si es creessin aquestes estructures singulars, una bona fórmula seria que els propis Consells Comarcals, les Diputacions o les Vegueries fossin qui assumissin la gestió interna. Però crear mancomunitats que alhora estiguin dotades d'un gerent, d'un secretari, d'un interventor, crec que anem creant hiperinfraestructures. Per tant, sí, per solucions singulars, però alhora el que és la gestió ordinària crec que l'hauríem d'intentar traslladar a un altre nivell de govern. I per això crec que des d'aquesta perspectiva prestacional el món comarcal aquí hi té un rol molt, molt evident. I fins i tot crec que el món comarcal pot tenir un rol molt evident ben aixoplugat per la vegueria o per la comarca, que en definitiva pot ser l'ens mare a través del qual es van doncs, desgregant serveis cap a avall. Però em sembla una pregunta encertada que, insisteixo, no de manera generalitzada, però sí, en punts concrets, crec que pot tenir una certa viabilitat, com per exemple en els casos de l'aigua, que és, encara que sembli senzill, una qüestió pendent i punyent en molts municipis del nostre país encara. Ens comenten, a dia d'avui es produeixen duplicitats competencials, o si més no, confusions de competències entre Consells Comarcals i Diputacions? Jo crec que s'ha tendit cada vegada a que siguin les menys possibles, però fins fa, segur que encara n'hi ha, però fins, i dependrà molt també del territori, però fins fa no tants anys n'hi havia moltes. Per exemple, recordo, no?, des d'un punt de vista significatiu, quan va començar tot el tema de la creació de pàgines web, això sembla que fa tant, però tampoc fa tants anys, doncs hi havia línies per part dels Consells Comarcals per crear pàgines web i les diputacions traien també línies per crear pàgines web. Per tant, aquí hi havia unes duplicitats evidents. Certament, els Consells Comarcals en els últims anys han tingut unes dificultats de finançament molt evidents que han fet que hagin també hagut d'anar primant aquesta estructura de possibles duplicitats enfront a altres administracions, com les diputacions, que, doncs, en fi, tenien més capacitat per fer-ho. Això no vull dir que a un li toqués i a l'altre no, senzillament perquè, com hem dit, el marc jurídic reconeix a tots dos aquesta capacitat d'assistència jurídica, econòmica i tècnica als municipis. I també, val a dir-ho, hi ha hagut una voluntat institucional dels responsables polítics i directius d'aquests tipus d'institucions d'intentar cada vegada anar més coordinats. I jo, per exemple, podria treure a col·lació algun tema significatiu. Nosaltres, la implantació de la digitalització amb el CEDIVA, que els estava dient amb els municipis doncs, de menor població, l'hem començat ja també a instrumentalitzar a través dels Consells Comarcals. O ara tenim línies de treball obertes per que els municipis tinguin enginyers, arquitectes, etcètera, i ho estem fent a través dels Consells Comarcals. Per tant, jo diria que encara segur que si rasquem en queden algunes, però estan també ordenant-se i que s'ha fet un salt molt significatiu en els darrers anys, sortosament. Hi ha una altra intervenció. Les diputacions provincials estan preparades per rebre aquest allau de possibles delegacions i o encomanes de gestió dels municipis? Ja sigui per la futura modificació de la llei 785 o el que has comentat de la nova llei 2021, en la qual
en quant a la gestió dels processos d'estabilització? Aquesta és una pregunta realment molt interessant. Fixa't, amb el tema de... Si voleu, començant per l'estabilització, que això ja és una realitat jurídica concreta, perquè hi ha una disposició que en parla. Per exemple, el cas que jo conec, la Diputació de Barcelona elabora des de fa molt de temps bases, fa assistència a tribunals, resol dubtes jurídics, participa de negociació col·lectiva, etc. etc. És un àmbit que conec bé perquè recau actualment en les meves funcions a l'organització. Per tant, d'una manera escalonada, en poc temps pot haver un salt molt qualitatiu. Perquè, a més, aquesta mena de processos selectius es poden fer també de manera, insisteixo, mancomunada. És a dir, anem a seleccionar arquitectes, anem a seleccionar auxiliars administratius, en fi, el que sigui. Jo crec que d'auxiliars administratius cada dia menys, perquè hauríem de tendir també doncs, a implantar encara més la intel·ligència artificial, etcètera, etcètera. No? Però, per tant, jo crec que en molt poc temps es pot fer un salt molt significatiu si anem reconfigurant una mica les peces amb això. De fet, nosaltres a la Diputació estem treballant activament en poder oferir doncs, aquesta funció. I pel que refereix al marc molt més ampli d'aquestes delegacions o encomanes cap a les Diputacions, amb aquest esborrany, insisteixo, que caldrà veure la lletra petita de l'avantprojecte que aprovi el Consell de Ministres, però preveu en aquest esborrany una transitòria en el qual les diputacions en el termini de 3 anys adaptin les seves estructures per fer possible doncs, aquesta nova orientació. I jo crec que això sí que és significatiu i està bé que hi hagi aquesta transitorietat perquè internament a les diputacions, però també al conjunt de les administracions, això ens coincideix en un moment de relleus generacionals imparables de noves polítiques públiques a les que fer front, això que deia també, la innovació, la modernitat, la intel·ligència artificial, la robòtica, que hi estem treballant activament, però que mai n'hi ha prou, i que, per tant, tot això ja ens ho permet fer doncs, amb una visió molt més àmplia de les tradicionals doncs, que hi havien existit. Per tant, estan preparades avui per demà al matí? No, però amb un procés transitori i amb un procés transitori no excessivament llarg, hauria de tendir la cosa cap aquí perquè sobretot d'aquesta perspectiva molt prestacional ja s'hi fan moltes d'aquestes funcions que podrien venir, per exemple, en termes de selecció de personal. Doncs ara mateix no hi ha més intervencions.